Molt bona tarda a tothom. Així sorprenent. Amb aquest aplaudiment us donem la benvinguda a aquest acte final de celebració del projecte Bibliotec. Benvingudes i benvinguts també a les persones que ens segueixen en streaming des de casa, des dels centres, des de les escoles, des de les biblioteques, arreu de Catalunya. Moltes gràcies a tots i totes perquè realment avui tenim representants d'arreu de les terres catalanes i és un plaer. Tenim també una primera fila de persones que s'han involucrat durant tot un curs per fer possible des de fa molt de temps aquest projecte. I avui se m'acut doncs, de donar-vos la benvinguda amb cinc paraules que comencen per P i que espero que ens en puguem recordar, sobretot per l'última, que ja serà la... Ah, ja acaba, ja acaba. Però com que estem a l'inici, el primer que se m'acut és donar-vos la benvinguda a aquesta Facultat d'Arquitectura, aquesta Escola d'Arquitectura de la Universitat Politècnica de Catalunya, perquè pensem, tots els que estem aquí, que les biblioteques escolars són pilars. No? La Maria Pousa fa un moment ens parlava dels espais, no? i de la importància dels espais. Doncs aquí s'han format arquitectes tan importants com Gaudí, Cert, Coderc, Bofill, Boïgues, Correa, tots aquests que estem gaudint quan passegem doncs, pel nostre país. Doncs aquí hi ha el nou talent, les persones que ens ajuden a fer aquests espais millor. I, per tant, benvingudes i benvinguts a la Universitat Politècnica i a l'Escola d'Arquitectura. Sabeu que l'UPC hem sigut un dels agents col·laboradors d'aquest magnífic projecte de Bibliotec i n'estarem encantats. La segona P. La primera són els pilars que representen les biblioteques escolars. La segona és el pilot. No? Aquí hi ha representants dels 15 centres pilot que us heu atrevit, heu abanderat aquest magnífic projecte on moltíssima gent tenim els ànims posats perquè realment sigui un curs que serveixi per reconfigurar l'estat de pauperat de les nostres biblioteques escolars. I deixeu-me només donar una dada, no? Que és la que ens ha anat marcant a vegades l'argumentació a favor d'impulsar el Bibliotec, que és que només el 58% dels centres de Catalunya disposen de biblioteca escolar quan hem parlat de que són estructures pilars dels centres, dels municipis, de les ciutats. Per tant, una cosa que volem revertir i ho volem revertir en persones com vosaltres, en persones implicades, perquè si una cosa ens ha deixat clar la Maria Pousa, que serà la tercera P, és que el primer de tot per canviar, per transformar, són les persones. No? I aquesta és una P, la més important que parlarem avui, els equips de les biblioteques escolars, els equips que heu demostrat i salvat les dificultats que aquest projecte del Bibliotec és important, es pot fer, genera il·lusions i això és el que pretenem que avui evidenciem. Avui explicareu tots els protagonistes, des dels més petits, m'encanta tenir a la universitat nens i nenes, que això és magnífic. Ho explicareu vosaltres, els representants de cada centre, i us ho explicaran doncs, les persones que hem cridat com a col·laboradors imprescindibles del projecte, perquè la tercera P és de Pousa. Maria Pousa és la persona que ens ha obert les portes no a Finlàndia ni a Noruega, sinó aquí al costadet, a Galícia, des del 2010, des d'on fa 14 anys, tenen un projecte magnífic, fàcil, diguéssim, d'emular, perquè estem, diguéssim, força sintonitzats a nivell doncs, de projecte educatiu i li torno a donar les gràcies per aquesta facilitat, aquesta generositat d'obrir les portes, d'explicar sense cansar-se, sense defallir, com se n'han sortit a Galícia i com podem emular, com podem assimilar una mica aquest projecte Bibliotec, que no ens n'amaguem gens, ha estat durant molt de temps coent a foc lent des de la Fundació Bofill amb ajuda de 1.000 col·laboradors que avui sortiran a l'escena doncs, emmarcats en Galícia. La quarta P és la dels premis. Per primera vegada a Catalunya, o la primera vegada que ens consti, s'han creat uns premis a les bones pràctiques en biblioteques escolars. I com que no en teníem prou amb un premi, n'hem creat cinc
i dono les gràcies a tots vosaltres per participar, a tot el jurat, que veureu que és excel·lent, per haver tirat endavant doncs, aquesta proposta. Ho veurem aquí i ho emmarcarem també, perquè estic veient de reull a la Montse Iats, en el Pla Nacional de Lectura. La Montse, coordinadora d'aquest Pla Nacional de Lectura, pensem, no? I s'ha dit i repetit que les biblioteques escolars seran eix motor i seran subratllats en aquest pla. Esperem que passi el que passi el diumenge, doncs quedi totalment subratllat i com a pilar que les biblioteques escolars han de fer un canvi, han de ser motrius dels centres docents, dels seus municipis, dels seus col·lectius. Per tant, aquest és el quart pilar d'aquesta jornada d'avui i el cinquè, on descobrireu doncs, la Terrassa del Coder, és el Pica-Pica. Us comentàvem, la P de Pica-Pica, quan veieu que s'acosten els premis, és que ja arriba l'última P dels Pica-Pica i d'aquesta sessió on ens podrem trobar, podrem parlar cara a cara. Estem molt contents d'aquest èxit. Sou 200 persones les que avui us heu desplaçat fins aquí. Sabem que després d'una dura jornada escolar, sabem que després d'una dura jornada a la vostra biblioteca, això és complicat. Heu fet aquest esforç, us ho agraïm moltíssim. Creiem que valdrà la pena perquè tot l'equip que està implicat en Bibliotec, començant per la Marta Alfonsea, per la Sandra, per en Josep, per moltíssima gent que han estat aquí moltes hores pensant aquesta proposta i esperem que estigueu molt a gust i que ens ho passem molt i molt bé. Moltíssimes gràcies i ara comencem ja i dono la benvinguda i crido, sisplau, a dir-nos unes paraules en Joan Cuevas, que és el director general, espera que és de moltes coses, d'innovació, currículum, digitalització i llengües, perquè ens expliqui com veu la situació i creu els dits perquè ens doni molt bones notícies, sobretot enfocades al dilluns. Joan, quan vulguis, gràcies. Bona tarda, gràcies per convidar-me i gràcies per ser aquí a tothom. Jo volia fer un agraïment molt especial a tot l'esforç que heu fet als centres educatius que us heu implicat en aquest projecte, que ha estat intens, que ha implicat hores de dedicació en moments que sabem que no són fàcils. Per tant, moltes gràcies per haver entomat aquest repte. I moltes gràcies a tot l'equip que ha liderat el programa Bibliotec i fent servir les P's que comentava la Carme, faré un símil d'unes altres tres P's. Jo vaig estudiar Ciències Polítiques i en Ciències Polítiques hi ha una teoria que diu que els canvis en les polítiques públiques passen quan es donen tres P's, també. Va de P's avui. Quan hi ha un problema nítid que públicament és reconegut, per tant, tenim un tema problematitzat, quan hi ha una proposta sobre la taula concreta, sobre la qual empenya, i quan hi ha poder, quan hi ha gens amb poder, amb capacitat d'empènyer aquesta proposta davant d'aquest problema. Jo crec que el programa Bibliotec permet fer les tres coses alhora, permet problematitzar, però permet plantejar propostes nítides de com abordar la situació i també permet mobilitzar agents i especialment centres educatius perquè provin aquesta proposta i la mobilitzin. No? Per tant, moltes gràcies per activar aquestes tres P's en pro de les biblioteques. Jo volia centrar la resta de la meva intervenció i seguiré també aquestes tres P's per seguir una miqueta des de la problemàtica que hi ha, com l'hem analitzat des del Departament d'Educació i quina creiem que és la proposta i quins agents han estat elaborant aquesta proposta i com pot ser la via de desplegar aquesta proposta. Intentaré ser breu, però crec que són a punts clau per poder compartir amb vosaltres. Sobre la necessitat, sobretot, jo assenyalaria dues necessitats més una tercera que anirà en paral·lel. Les dues primeres necessitats són la necessitat de millorar la comprensió lectora a l'alumnat i què és el que hi ha al darrere, i la necessitat de reactivar les biblioteques escolars. Hi ha una dada que ja ha dit la Carme, estem al voltant del 54% de centres educatius que tenen biblioteca i tenim un repte molt clar de poder aixecar aquest percentatge
intentant arribar al màxim que sigui possible al 100%. Hi ha per això un apunt important, i és que aquest 54%, aquesta reculada important del 80% al 54%, en gran part, quan analitzes les dades, és degut a la pandèmia. Però és important que puguem situar el repte més enllà de la situació que ha situat la pandèmia. És veritat que la pandèmia ens ha situat en una situació difícil, però hi ha un problema estructural i de fons i necessitem una política pública amb recursos extraordinaris per solucionar aquest problema de fons, i és el que es va poder debatre en el Pacte Nacional per Llibre i la Lectura, de dir, més enllà d'aquesta situació de pandèmia, hi ha un problema estructural que hem de poder solucionar de manera definitiva. Per tant, aquest comentari sobre la dada de percentatge de centres educatius en biblioteca. Hi ha un altre element, que és sobre els resultats en comprensió lectora. Sabeu que també les dades han empitjorat, coincidint també amb la pandèmia, però és cert que de fons tenim al voltant d'un 15% de l'alumnat que acaba la primària sense haver consolidat bé la comprensió lectora, amb uns nivells de baixos, un nivell molt baix de comprensió lectora, i per tant també tenim un tema estructural a abordar en quant a la comprensió lectora. I quan hem fet anàlisis profunds de les proves de competències bàsiques i altres estudis, arribem a la conclusió que hi ha dos aspectes centrals que ens estan fallant. Hi ha un primer aspecte que té a veure amb capacitats bastant mecàniques relacionades amb la competència lectora, i això és cert. Hi ha una sèrie de gent que ja sabeu que ens empeny, no? Que apreta, que el que ens passa és que hem de tornar als bàsics dels aprenentatges, que estem fallant amb continguts. Bé, és cert que hi ha una part que ens apunten als resultats de competències bàsiques, aquí hi ha un tema de consciència fonològica, d'estructures narratives, de lèxic contextualitzat, que ens està fallant i hem de poder reactivar aquesta part, però també és cert, les dades també ens apunten a que són precisament les capacitats d'ordre més superior que té a veure amb com generem aprenentatges a l'alumnat perquè trobi gust a la lectura, perquè pugui triar bé la lectura, perquè pugui interpretar bé la lectura, perquè pugui aplicar aquestes capacitats més mecàniques a l'hora de generar un debat o que hi ha un debat més literari, que també estan operant aquí. Per tant, davant d'aquest debat de vegades apassionat i poc serè de si ens està fallant la capacitat més mecànica o contingut o les capacitats o el gust per la lectura, el que ens estem adonant és que, dades en mà, els dos components estan jugant una part important i el que hauria de ser interessant o l'encàrrec que tinguéssim és abordar aquest problema no, tenint molt en compte aquestes dades i on hem de focalitzar bé, assentant-nos, no, en allò que diu moltes vegades, no sé si el coneixeu, l'Héctor Ruiz, aquests fonaments, aquestes capacitats més bàsiques de comprensió lectora, que sabem que hi ha al voltant d'un 30% de l'alumnat que si no li fem explícit li és molt difícil d'adquirir, però també tota aquella part del gust per la lectura, l'interès per la lectura, el debat literari. Per tant, tenim aquests dos focus. Això deien les dues necessitats, comprensió lectora, reactivar les biblioteques, i també tenim una part paral·lela, que és com reactivem la política de la Generalitat, del Departament d'Educació, en aquests dos àmbits, i d'una manera que no sigui l'administració educativa verticalment obligant els centres educatius, sinó acompanyant des del costat i moltes vegades activant tots els agents que tenim en l'ecosistema, tant ajuntament, biblioteques municipals o supramunicipals, entitats, etcètera, no? I, per tant, hem de poder tenir en compte aquestes tres necessitats. Què és en el que hem estat treballant? Diguem, el fet de que s'arrenqués el Pla Nacional del Llibre i la Lectura, i aquí tenim una representant molt activa, no? En aquest pla, això ens ha servit com a excusa per poder generar un acord entre diferents agents sobre quina hauria de ser la política de futur. Vam tenir moltes sessions en què vam debatre molts amb molts agents del sector, amb entitats pedagògiques, amb representants de biblioteques municipals o supramunicipals, amb el gremi d'editors, amb el col·legi de bibliotecaris. I això ha generat, no sé, pels que no ho conegueu, si no podeu mirar el document del Pla Nacional de Llibre i Lectura, ha generat un consens de quin hauria de ser el model de biblioteca i quina hauria de ser la política de foment de les biblioteques escolars. El document està bé perquè aborda preguntes que de vegades no són fàcils. Biblioteca de centre
o biblioteca d'aula. Biblioteca només de llibres o amb altres elements. La biblioteca com s'ha d'encaixar amb el currículum i amb la resta d'àrees o matèries. No? El currículum aborda, el document aborda i genera i assenta model sobre aquestes preguntes i ho fa des del consens i l'acord de molts agents, però el que és important és poder definir una política de futur. I aquí us volia donar uns quants números perquè veieu el què. Quan vam estar debatent sobre quina havia de ser la política de foment de les biblioteques, ràpidament, allò, anant a l'engròs, vam dir, bueno, hauríem de tenir un bibliotecari o un responsable de biblioteca docent en cada centre educatiu a temps complet. Hauríem de tenir fons per poder renovar els fons bibliogràfics i per també poder atendre altre tipus d'equipament per a les biblioteques escolars. Si fèiem el càlcul de què costaria poder posar una persona, ja sigui docent o bibliotecari, en cada centre educatiu, ens n'anàvem fàcilment al voltant dels 175-180 milions d'euros. Aquest és el càlcul de què ens costaria això. Llavors, aquí vam intentar fer un escenari una mica més raonable, que és en el que hem acabat i com l'hem acabat escolant. Com l'hem acabat escolant, que ara us intentaré explicar. El model que hem definit és que hi hauria d'haver persones arreu del territori, perfil de bibliotecari, que poguessin acompanyar els centres educatius orientativament un cop cada dues o tres setmanes. I aquest perfil hauria de ser perfil de bibliotecari. Inicialment es comença amb 6 persones i la idea seria poder-ho escalar, després ho explicaré amb quin escalat. I que cadascuna d'aquestes persones anualment pogués acompanyar uns 10 o 15 centres educatius. Per tant, una figura seria el bibliotecari de proximitat que acompanyaria els centres. L'altra figura hauria de ser poder alliberar unes hores o reconèixer algun tipus de coordinació en centre pel responsable de la biblioteca. Això és un debat molt complicat de tenir dins de l'administració educativa, dins del departament, però és un debat que ja hem tingut i hauríem de poder reconèixer un mínim als docents que estan als centres educatius i així es farà ja en aquest primer pla pilot. I també hauríem de poder aportar un mínim de recursos anuals per centres educatius per poder tenir una renovació del fons bibliogràfic, que de moment s'ha dimensionat amb 2.000 euros anuals. Ara comentàvem amb Galícia, no?, de quins recursos ells posen, però en tot cas també hi ha d'haver uns recursos anuals pels centres educatius. I finalment hi hauria d'haver un paquet formatiu amb uns espais de xarxa territorials com a configuració d'aquesta política de foment de les biblioteques. I això ara mateix es farà amb 50 centres educatius de manera pilot, tindrà un cost al voltant de mig milió d'euros anuals, però la idea seria que es pogués estabilitzar al voltant d'uns 200 centres anuals, la qual cosa tindria un cost al voltant dels 3 milions d'euros anuals. Jo, més enllà d'explicar-vos la concreció que s'ha debatut i s'ha concretat en el Pacte Nacional de Llibre i Lectura, sí que, i ara comentant amb molta gent, crec que és important que la comunitat i els agents us pugueu fer vostre aquest acord, que de fet ha sigut un acord de sector, per lluitar per això. Les coses a l'administració no passen perquè sí, s'ha d'apretar molt, s'ha de lluitar molt, i no només des de dins, sinó també des de fora, i per tant, convidar-vos a esportivament a lluitar perquè hi hagi una política de foment de les biblioteques, que lluiteu activament, esportivament, constructivament, però que lluiteu, i que sapigueu aquests números per saber, més enllà del que seria desitjable, què pot ser realment viable, raonable, de poder fer a curt termini. I amb això i amb aquesta última crida a la reivindicació i a la lluita per aquests temes que realment s'ho mereixen, doncs acabo la meva intervenció. Moltes gràcies i que vagi molt bé la jornada. Joan, segur que lluitarem, segur que treballarem perquè tots els projectes, les propostes que ens has comentat es facin realitat. I ara pujarà aquí a l'escenari una d'aquestes lluitadores, la persona que ha coordinat el projecte Bibliotec, la Marta Alfonsea, que començarà doncs, a explicar-nos el pilot, no? Ens explicarà una mica amb els protagonistes, amb una tria de protagonistes, com ha estat això, com ho valorem, com ens confabulem perquè Bibliotec no es quedi en aquest curs, sinó que sigui exponencial i vagi
vagi, el puguem gaudir durant molts anys. Marta, sisplau, per aquí, eh? Sí? Gràcies, Carme. És que com que crido molt, me l'he baixat així. Gràcies, Joan, també. Us he de dir que no m'he preparat res amb l'AP. No sabia que hi havia aquest joc, val? I m'ha agafat una mica. Ara pensava paraules amb P, però crec que en cap era apropiada. Val? Aleshores, canviaré de rumb, diguéssim. Us vull agrair una altra vegada estar aquí. Ostres, aquest curs, ara us ho explicaré, però ha sigut un esforç titànic una mica, que si voleu dic pipànic, no? Per seguir amb la lògica, però déu-n'hi-do. I la veritat és que fa goig veure que en la tercera jornada que convoquem, no? Doncs hi ha 200 persones, que tots els nostres centres estan aquí, que tots els docents, o sigui que moltes gràcies. I una mica en la línia del que deia el Joan, jo també tinc l'esperança, no? Perquè sembla, també pels premis, però que el tema de les biblioteques escolars doncs, genera interès, genera rebombori, moltes persones pregunten, estan animades, no? Hi ha com molt interès. Hi va haver el debat organitzat per la Bofill sobre educació, no? De vot a educació, i diferents partits polítics porten proposta que tots els centres educatius de Catalunya tinguin una biblioteca escolar. I escolteu, això no és mèrit nostre només, però una mica de tot sí, no? O sigui que jo crec que podem començar per aquí i estar satisfets si és que això tira endavant. Molt bé. Jo vinc a explicar-vos què hem après i quin és el nostre somni en biblioteca. I començaré amb una imatge, que és aquesta. Què és aquesta imatge? Bé, ho tenim ben interioritzat, també. Quan preparava la presentació, pensava... ostres, una metàfora, no? una imatge visual, i se'm va acudir que la sequera era un bon paral·lelisme. Per què? Doncs perquè la situació actual que vivim a Catalunya no és un problema d'aquest any. No és que aquest any ha plogut poc. No? És una situació que arrosseguem per diferents decisions i diferents moviments que s'han anat realitzant o que hem anat realitzant tots al llarg dels últims anys. I penso que la situació amb les biblioteques escolars a Catalunya és una mica similar. Hi ha gràcies que hagin fet que pràcticament la meitat de centres educatius... M'espero? Ja? Segueix. Bé? Bé, són coses del directe, no? Val. És a dir, les decisions que s'han pres en els últims anys, sí, han fet que estiguem ara amb pràcticament un 50% de centres educatius sense biblioteca escolar. I que del 2015 al 2020, sí, aquesta xifra baixés en més d'un 20%. És a dir, no és una mala decisió o una manca d'esforç d'un curs, dos o d'una legislatura, sinó que ho venim arrossegant. Sí? Per tant, em semblava que era correcte. Se sent molt malament? Canvio? Vale. Ara no sé, m'he quedat sense mans. Se sent? Quin xou, eh? Quin xou. Podríeu fer un estri. M'han demanat per aquesta persona, si ho dic que no. Ja? Vale. És que m'he perdut una mica ara. La P, hem trobat la meva P, que és m'he perdut. Val? Bé, per tant, jo el que us vinc a explicar és com des del projecte Bibliotec 15 centres s'han atrevit a reimaginar les seves biblioteques escolars i
el que ens han demostrat a tots és que tot centre educatiu a Catalunya mereix una biblioteca escolar potent, vibrant i amb els recursos com per tirar-la endavant. D'acord? No sé si heu fet el recorregut per aquí, per les exposicions, crec que sí, més o menys, però suposo que heu vist que hi ha propostes molt engrescadores, propostes molt potents, i això, doncs, òbviament, us podeu imaginar, no és casualitat, no? Ha sigut un esforç en hores, un esforç en activitat, en formació, acompanyament per part nostra, recursos, temps, i sobretot, molta il·lusió. I el que hem après també és que tot aquest canvi és possible, sí, i és el que us intentaré transmetre avui, de com podem fer que tots els centres educatius de Catalunya tinguin la biblioteca escolar que mereixen. Però hi ha una dada interessant, que és que quan vam començar amb el projecte, fa 8 mesos, tota aquesta història ha sigut molt intensa, però ha sigut curteta, en realitat. Bueno, encara no s'ha acabat, sí, però portem 6-7 mesos així de forma intensiva. Quan vam començar hi havia centres que tenien biblioteques amb un projecte molt obsolet, no? Unes altres amb molta manca de recursos humans i recursos materials, moltes molt desconnectades del projecte de centre i de la proposta curricular, no? I fins i tot algunes escoles que han participat en el pilot ni tan sols tenien biblioteca escolar, no? Aleshores, aquest és un primer aprenentatge que hem tret, vaig a deixar això, no? Aquest és un primer aprenentatge que hem tret, que és que no és important el camí, sí? És a dir, no és important a l'inici, no importa quina és la situació, perquè tots els centres poden anar construint la seva biblioteca. Sí? Per què tots els centres educatius mereixen una biblioteca escolar? Per diverses raons, però una és molt important i és perquè amplia les oportunitats d'aprenentatge dels alumnes, però no només dels alumnes, sinó també de tota la comunitat educativa. Nosaltres li dèiem que era com una cadena de successos positius, no? També tornant amb les metàfores més visuals, però sabeu el joc aquest de passar la corrent, no? Que t'agafes de la mà i fas així? Doncs és una miqueta això, no? Quan vam començar el pilot, i el primer que es va fer va ser demanar un equip, no? Que hi hagués un equip de mínim 3 persones que reunissin, que repensessin la seva biblioteca, que plantegessin activitats. I aleshores, en aquesta cadena de successos, quan tu comences, no?, amb les activitats, de cop et van sortint més idees i després venen més nens i després més famílies s'interessen per aquesta proposta, i això ha generat un impacte molt positiu. També és important que tots els centres educatius de Catalunya tinguin una biblioteca escolar potent perquè permet un canvi sistèmic. Fixeu-vos que també portem molts anys en què els centres educatius esteu fent propostes molt engrescadores i molt potents, però una mica atomitzades, no? És a dir, poc concentrades o amb un fil transversal, a vegades poc harmònic. I creiem, i això ens ho ha demostrat també Bibliotec, que la biblioteca és un espai ideal, sí, per aglutinar tots aquests diferents llenguatges, tot aquest aquesta diversitat de materials, de propostes, sí? de forma ben consolidada. De fet, aquest canvi de mirada ha sigut un aprenentatge molt interessant que m'agradaria que escoltéssiu, no? També de part dels protagonistes. Us comparteixo un vídeo. Ai. Ah, vale, que els vídeos no estan. El vídeo número 1 d'aquest canvi de mirada. Quan ens van plantejar, o nosaltres mateixos ens van plantejar de participar en el projecte Bibliotec, una de les coses que no veiem clares és com les tecnologies podrien irrompre a la biblioteca. I la veritat és que amb tot el recorregut que portem, doncs hem quedat gratament sorpresos de com les tecnologies es poden incorporar a la biblioteca i poden donar molt joc en tot el tema del foment, pel gust de la lectura. La biblioteca ens ofereix ampliar la mirada per incloure noves tecnologies en el marc de la biblioteca. L'alumnat ho està rebent d'una manera, primer de tot, molt motivadora, perquè ells tot el que sigui tocar màquines,
digitalitzar, tot això els encanta. Bueno, ells ho veuen com una manera també d'inclusió, ja que ells al sortir de l'escola sovint tampoc a les seues cases no tenen aquesta oportunitat de, bueno, de reduir la seva bretxa digital, no? Hem fet un canvi de mirada, que l'espai central de l'escola i el cor de l'escola ha de ser la biblioteca. El canvi de lideratge pel que fa a l'antiga comissió de biblioteca i ara amb aquest nou equip impulsor o aquest nou equip motor. El fet de tenir la biblioteca centralitzada en un mateix espai ens permetrà poder fer alguns projectes que fins ara potser s'han quedat una mica aturats pel fet en el que no tenim un espai adequat per fer-los, com podria ser, per exemple, el projecte de la ràdio. I després també aquest traspàs a les famílies, que també és una part molt important de la comunitat educativa. Tenim objectius d'impulsar també activitats fora de l'horari lectiu, com podria ser a les tardes, que vinguessin les famílies i els infants, doncs, a fer també ús d'aquest espai tan bonic que tenim i que tindrem encara més bonic més endavant. Ha sigut un canvi de mirada també de cara a l'alumnat, perquè pensem que era un espai poc engrescador, poc motivador, poc digitalitzat, i ara ens donem compte que l'alumnat comença a valorar aquest espai com un lloc d'oportunitats, d'aprenentatge, més motivador. Han entrat materials científics. Abans a la biblioteca escolar hi havia llibres, hi havia còmics, hi havia revistes, i ara t'hi pots trobar minerals també, perquè també és una font de coneixement, no? I a més hi pots trobar robots i tablets i un croma per poder gravar vídeos. Per tant, ha obert molt, molt, molt la visió que teníem nosaltres com a centre. Hem obert el ventall, no?, a tots aquests nens que tenen, doncs, més inquietuds tecnològiques i científiques, que abans no venien. Amb el nou material que hem rebut, hem descobert, no?, tot el que podem portar a terme. Teníem aparcat un projecte de ràdio d'escola que es va aparcar pel confinament, i ara, gràcies al material que hem rebut de bibliotec, doncs el començarem a portar en marxa. I això també és una cosa nova per l'escola i que ens motiva molt. Passar d'una biblioteca molt tradicional, un espai molt xulo però molt tradicional, a descobrir que la biblioteca pot ser més que això. I a més el nostre alumnat ens ho demana. Vam fer un consell d'alumnat per a fer-los partícips del material i com podíem, no?, donar un pas més en la biblioteca, i han sigut ells els que van sortir paraules com robòtica, com media, com comunicació, i això ens va sorprendre molt. Hem fet una neteja de llibres espectacular, hem deixat espai perquè vinguin noves propostes de llibres, àlbums il·lustrats, i la veritat que el centre està bastant engrescat en aquest sentit. Nosaltres hem passat de tenir la biblioteca diversificada a tenir una biblioteca centralitzada, perquè pensem també que tenir un espai on tots els nens poden trobar el contingut que busquen de lectura, on puguin fer ús, préstec, puguin trobar activitats que els motivin, que els dinamitzin, doncs és molt important, era molt important. Tenir-la diversificada estava molt bé perquè estava molt a prop de les seves aules, però després no hi havia cap mena de control. Tenir-les en un lloc junt, tots els continguts de totes les temàtiques i de totes les edats, creiem que els dona més possibilitats de poder escollir i triar. El canvi físic que hem trobat al remodelar la biblioteca, primer va passar per una esporga de llibres que ja no tenien sentit en una escola de primària, també per un canvi de mobiliari i de fer-lo més adient al plaer de la lectura i al món infantil. Era una biblioteca molt pensada per gent més gran. El que estem notant és que els infants tenen més ganes de venir a la biblioteca, no només en unes hores determinades, sinó que et demanen anar-hi, doncs, per anar a fer un treball, per anar a estar una estona amb els companys, per inclús parlar amb nosaltres. Vull dir, ja és la idea que volem de la biblioteca, compartir-la en un espai polivalent pel centre. Entrar en tota aquesta vessant més tecnològica i també, doncs, pensant cap a aquesta equitat i aquesta igualtat d'oportunitats. És cert que com a escola tota aquesta mirada, doncs, ja la teníem posada, però més cap a aquesta vessant més literària, i ara el formar part de bibliotec ens ha permès, doncs, poder ampliar la mirada i també, doncs, integrar totes aquestes noves alfabetitzacions múltiples i digitals, doncs, també ajudar en aquesta nova mirada. Jo crec que hem començat a venir perquè la biblioteca ha començat a posar activitats noves, s'ho fas a fora, nous llibres, tot això és molt impressionant. I per això que es van impactar
des del meu punt de vista, crec que això és molt guai, tenim la sort d'aquesta escola de tenir. I com bé explica la Marta, no, explica aquesta experiència a una biblioteca, són aquests centres que han estat treballant i vivint aquesta transformació, han estat posant tots els esforços perquè sigui possible, per seguir fent-la possible. Per tant, què millor amb alguns d'aquests centres per poder-nos explicar de primera mà exemples pràctics de què volen dir, com es poden traduir aquests principis, 5 principis del model biblioteca i aquestes 3 dimensions. Per tant, endavant, pugeu, ara sí tenim les cadires preparades, pugeu alguns representants dels 15 centres, no podíem comptar amb els 15 centres perquè això se'ns faria massa llarg, se'ns faria nit, així que, sisplau, agafeu lloc, jo també agafo lloc. I agafa un micro. Com vulgueu. Vés-los passant, passa'ls. De diapositives, ho deixem aquí perquè no els he presentat un a un, perquè a mesura que els vagin explicant, aniré d'una part i ja els millor. Com dic, només són 5 d'aquest i a l'hora, com bé esmentava la Marta, podria conèixer més oportunitats les 15 propostes. Creiem que és un privilegi, que és la millor manera d'explicar aquest model que, com bé esmentava, dissenyar pues, plegades amb aquesta trajectòria que ens ha permès definir el model biblioteca
5 principis, cada principi desprenen unes avantatge i que la millor manera de poder entendre de què es tracta, a més d'aquest vídeo, exemplificament, amb exemples pràctics d'algunes de les moltíssimes possibilitats i de les moltíssimes oportunitats que s'han anat generant en els centres del PIL. Per tant, per fer-ho, utilitzarem exemples pràctics. Sí, gràcies. Utilitzarem exemples pràctics a través d'anar fent recorregut a diferents municipis on tenim els centres i connectant cada principi amb diferents experiències que ara ens explicaran els representants d'aquest centre. A més, les tres dimensions també les tindrem representades, aglutinades a través de centre. Per això, aquesta 5 tipis, 3 dimensions d'oportunitats d'aprenentatge no cal encaixar amb el nombre de persones que som aquí, però ara anireu veient com li doneu forma i com, sobretot i en especial, han anat donant forma aquests principis bibliotec en les seves biblioteques escolars. Per fer-ho, comencem, engeguem aquest recorregut en la biblioteca, que és on ens situem, i ens quedarem aquí, ens quedem aquí, veig que ens quedem aquí, a Vilafranca del Penedès. Ens quedem aquí, però ens n'anem a Vilafranca del Penedès. I ens n'anem a una biblioteca que des de fa temps és la cultura i que connecta els coneixements amb el món real. La Fuller Pim, cap de coordinadora d'aquesta biblioteca, ens explicarà més de com des d'aquesta biblioteca escolar connecta les pràctiques i iniciatives que duen a terme amb el principi de qualitat. Sisplau, explica'ns una mica per entendre millor què vol dir, com es pot traduir aquest principi en oportunitats dins de la biblioteca. D'acord. Doncs dir-vos que per l'escola Mas i Parera, des de sempre, és a dir, la biblioteca de l'escola ha sigut com la nineta dels ulls de tota la comunitat educativa. Tenim la gran sort que quan va néixer l'escola, que va ser l'any 1981, va néixer amb la biblioteca escolar ja integrada i també que al llarg de tots aquests anys els diferents equips directius que han anat liderant el projecte educatiu que de centre han cregut fermament i han apostat per la biblioteca escolar, que jo crec que això és d'un gran poder i molt valuós, perquè ha permès que tota aquesta gran tasca que s'ha anat fent al llarg dels anys hem anat seguint-la fent i hem anat apostant cada cop més i més. Dit també que nosaltres com a centre coincidim amb la guia que des de biblioteca s'ha editat, en què quan es diu que innovar en la biblioteca, al final el que implica és ser capaç de veure quines oportunitats hi ha a l'exterior i poder-les apropar i aportar cap al nostre alumnat. Així doncs, les diferents oportunitats d'aprenentatge que ens ofereix la biblioteca i més lligades en aquest principi, que tu bé, Sandra, ens deies en el principi que de qualitat, serien dos. Un és el de la lectura, que de fet, és a dir, la biblioteca és el lloc que ens ofereix a tot l'alumnat poder i tenir aquest plaer de la lectura, el llegir per aprendre, el seguir llegir aprenent, etc. Per tant, nosaltres el que fem en la biblioteca és afavorir que es vagi creant aquesta societat cada cop més lectora. I com ho fem des del centre? Ho fem a través de diferents activitats. Per exemple, oferim clubs de lectura voluntaris a l'hora del pati, hores del conte, tant siguin dins de l'horari escolar com fora de l'horari escolar. També préstec de llibres a tot l'alumnat de l'escola, a les famílies, a mestres, tertúlies dialògiques, recomanacions lectores, etc. I a part d'aquesta vessant més de la lectura, també la biblioteca ens ofereix un espai únic que permet connectar aprenentatges entre diferents àrees d'aprenentatge. I això, com a escola, ens permet a nosaltres que ho fem a través de diferents activitats. Per exemple, a través del Mas i Notícies, a través de racons científics, a través de racons temàtics, a través de jornades literàries que fem en dissabte, que, per exemple, en vam fer una on vam connectar literatura, ciències, matemàtiques.
Per tant, com veieu, la biblioteca, doncs, aquest principi de qualitat és un principi que realment el veiem moltíssim. I al final, com a centre, el que ens proposem és el repte de seguir avançant cap a aquesta transformació de la biblioteca i també perquè creiem fermament en aquest gran poder transformador que té la biblioteca i també perquè és un entorn on l'alumnat pot desenvolupar les habilitats que li faran falta per poder doncs, abordar tots els reptes que se li presenten actualment i també doncs, en el seu futur. Moltes gràcies. Jo crec que... Doncs, precisament, esmentant, fent esment aquest ple lector, em connecto plenament amb la importància d'una biblioteca també que estimuli la imaginació i la curiositat. I això em porta completament de pec a parlar del principi de creativitat. Per fer-ho, ens traslladem, canviem de municipi, ens traslladem fins a Barcelona, a una biblioteca que repensa per incorporar eines digitals i tecnològiques per donar cabuda a un espai de laboratori d'experimentació dins de la pròpia biblioteca. Tenim la sort de comptar amb el Manel Vidal, coordinador d'aquesta biblioteca escolar i tutor de cinquè, perquè ens expliqui una mica més com des d'aquesta biblioteca desenvolupeu pràctiques per apropar-vos i donar forma a aquest principi de creativitat. Ara sí? Sí? Bé, des de l'Escola Àgora comptàvem ja des de fa molt, no?, amb la biblioteca escolar activa. Imagino que com a totes les escoles o moltes, la pandèmia ens va fer molt de mal i se'ns va sumar que vam tenir obres a l'escola i vam haver de canviar d'espai de biblioteca i és un moment perfecte per repensar i replantejar, no? Un dels focus que ens replantegem com a escola és dins d'aquest procés de transformació de la biblioteca escolar que la biblioteca compti amb un espai de creació on cada infant pugui expressar la seva creativitat realitzant diferents tipus d'activitats, sí? Sempre des del punt de vista de la llibertat creativa dels infants, no? A mode d'exemple, nosaltres, totes les escoles realment ja fèiem coses relacionades amb la creativitat que potser no tenien vinculades a la biblioteca. I el projecte Biblioteca ens ha fet pensar que moltes d'aquestes activitats podem donar-li una volta més i vincular-les, enllaçar-les amb la biblioteca escolar. I a banda, n'hem creat altres, no? A tall d'exemple, a tercer, l'alumnat està creant una revista, l'alumnat de tercer, quart, cinquè i sisè, dins dels tallers creatius que fem a l'escola, doncs els donem una volta i ho vinculem a la biblioteca escolar creant narracions digitals. Amb l'alumnat de cinquè ja hem vist exemples molt, molt clars, no? De creació i edició de podcast, de programes de ràdio, o, per exemple, amb l'alumnat de sisè, l'edició de vídeos, donant-li aquest punt amb el croma, que pot ser tan divertit, no? Que a vegades no és només fer el vídeo, sinó que podem estar a qualsevol lloc del món real o imaginari. Al final, amb aquest tipus d'activitats, el que volem fer és que la biblioteca escolar sigui també un punt de trobada per la creativitat dels infants del centre. Sigui un lloc on l'alumnat pugui aprendre, pugui fer-ho de manera individual o col·lectiva, perquè al final també hi ha projectes que els infants volen fer i que neixen d'ells i que sigui un espai on puguin desenvolupar les seves capacitats creatives. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Jo crec que ens has exemplificat molt bé de quina manera donar cabuda a aquest principi de creativitat. Com bé fas mena la paraula, és alguns dels moltíssims exemples que es poden aterrar a les biblioteques escolars per respondre a aquest principi. Precisament, no? Algunes idees que apareixien en aquest principi, com el fet d'incorporar aquests recursos més digitals i tecnològics, també amb aquesta mirada de promoure aquest esperit crític i creatiu, m'aboca
en el següent principi que es connecta plenament amb aquest, que és el d'actualitat. Per parlar del principi d'actualitat, continuem a Barcelona i ens n'anem a una biblioteca que impulsa noves oportunitats educatives des de la biblioteca escolar, promovent competències de pensament computacional com pensament crític i incorporant també alguns d'aquests nous recursos a noves oportunitats d'aprenentatge que estan promovent. Llavors, Mercy Ibáñez, tutora de segon, que ens explicarà alguns d'aquests exemples per entendre d'una manera més pràctica com es pot aterrar aquest principi d'actualitat a pràctiques, a iniciatives que es duen a terme a la seva biblioteca. És una mica, Merche. Gràcies, Sandra. Doncs jo sóc la Merche, com ha dit la Sandra, i en primer lloc sí que volia dir que sóc representant de l'Escola Brasil, però que som 7 membres, 7 mestres que ens hem implicat en aquest projecte. I des que ens hem endinsat en el model bibliotec, doncs estem duent a terme alguns canvis i diverses experiències en la biblioteca escolar de l'escola. I aquestes experiències i aquests projectes que estem fent doncs lligarien una mica amb les oportunitats d'aprenentatge com l'alfabetització múltiple i de pensament crític. Llavors, algunes de les coses que hem fet, doncs, per exemple, ha sigut començar a utilitzar el robot Tailbot que ens van oferir pel kit tecnològic de bibliotec amb els infants d'educació infantil i de cicle inicial. I una de les coses que hem fet, entre d'altres, doncs, ha sigut, per exemple, els alumnes de segon de primària, doncs, després de treballar amb els robots, conèixer-los bé i tal, doncs, han hagut de preparar una sessió per fer de mestres als alumnes d'I5. Llavors, per grups petitets, doncs van anar a explicar als seus companys doncs com funcionava els robots, què podien fer, de quina manera, i van tocar també l'experimentació. I d'aquesta manera, fent de mestres de robòtica, doncs es va millorar notablement les habilitats en llenguatge computacional. Una altra de les coses que hem fet ha sigut el curs de quart a través del 50è aniversari de l'escola, que és aquest any, i doncs han gravat un podcast fent grups cooperatius i doncs han parlat diverses coses, no? I ha sigut una experiència molt maca, han fet diverses entrevistes, preguntes al centre, difusió i organització de la festa d'aniversari, que encara està per venir, però que ells ja han començat, i anècdotes a l'escola. Això ha fomentat doncs, l'anàlisi, la recollida d'informació i el pensament crític. I això s'ha gravat a Calis i Dret, que és un casal que tenim allà a prop, del que bueno, disposem per fer aquestes coses, perquè nosaltres encara no teníem un equip de gravació, però la nostra idea és, quan tinguem el material suficient, doncs, fer-nos una aula específica per poder tenir la nostra ràdio també a l'escola. I alguna cosa més, doncs és que nosaltres sí que ja fa temps que tenim la biblioteca escolar oberta als infants durant els espais d'esbarjo, cada dia. I doncs hem afegit un panell de suggeriments i mitjançant aquest s'està actualitzant el catàleg de la biblioteca a partir dels interessos dels propis infants, fomentant la biblioteca com un espai permeable a la participació social. I la nostra idea doncs, és seguir no aquest any. Aquest any sí que hem de donar les gràcies per haver pogut comptar amb el suport i l'equip de bibliotec, perquè ha sigut poder engegar un projecte nou, engrescador, però que hem de continuar treballant i la nostra idea és seguir ampliant, doncs, això, renovant i ampliant ofertes perquè els nostres infants en puguin gaudir. Gràcies. Ja teniu nom per a aquesta futura ràdio que esteu en creació? Si ens anuncieu per l'aniversari de l'escola.
Molt bé, doncs precisament no? Aquesta necessitat d'incorporar recursos literaris i tecnològics actualitzats a la biblioteca per donar resposta però a les desigualtats socioeconòmiques i culturals que poden presentar el nostre alumnat és una idea que remet a la principi d'equitat. Per parlar del principi d'equitat, seguim viatjant, ens traslladem fins a Lleida, a una biblioteca que fa temps que treballa per garantir les màximes oportunitats educatives al seu alumnat i que a sobre es situa com a motor social a l'escola. Tenim l'honor de comptar amb Juan Antonio, cap d'estudi i tutor de cinquet, per explicar-nos una mica més com des d'aquesta biblioteca es produeix aquest principi d'equitat en pràctiques que dueu a terme en aquest estudi. Doncs ja que avui la qüestió va de pes, nosaltres el que pretenem és crear una escola, bueno, una biblioteca plural i plurilingüe. Aleshores, quin lloc millor per establir aquest principi d'equitat que una biblioteca escolar on la pluralitat hi sempre hi és present. Volem que hi participi tota la comunitat educativa perquè el nostre tarannà és integrar de forma plural, simbòlica, analítica, com vulguem, a tot tipus de pensament, de famílies, de realitats socioeconòmiques i culturals. Per això també juguem amb aquesta vessant plurilingüe amb l'ajuda dels nostres auxiliars de conversa que venen de tot el món i cada any tenim la sort de comptar amb ells. I aleshores el que proposem és que des del moment de la seva arribada incorporin un llibre amb la seva llengua, que serà el primer que explicaran als nens i nenes de l'escola. A partir d'aquí estem creant un fons on ja no solament hi ha representació de les llengües d'aquests auxiliars, sinó que els nens i nenes de l'escola veuen com les seves llengües pròpies també s'hi veuen representades. O sigui, aquest principi el que ens està fent és constituir una biblioteca com un eix vertebrador de tots els projectes de l'escola i catalitzadora de diferents activitats. Per posar exemples i també sumant-nos al que han dit els nostres companys i companyes, l'arribada de les noves tecnologies a la biblioteca ha fet que puguem crear doncs, des d'infantil, que està fent un stop motion amb un projecte de totes les llengües que parlen a la classe, o bé d'altres cursos que estan fent contes plurilingües amb l'ús del croma, d'altres realitats com podrien ser l'ús de la ràdio per crear notícies i un llarg, etc. O sigui, nosaltres estem molt contents de l'arribada d'aquesta nova bafarada d'aire fresc que ens ha suposat el projecte i també a partir de la Hackató que ens va oferir i vam conèixer l'altre dia, també hi ha una proposta que tirarem endavant que és Biblioicos, que és la creació d'un fons bibliogràfic de tot l'alumnat des de l'arribada a l'escola que creiem que pot fer que incrementi tot el que seria el propi reconeixement de les seves possibilitats davant de la biblioteca i de la seva formació particular. Gràcies. Jo crec que ens ha donat... que segueix sumant exemples per realment apropar el principi d'equitat des de la biblioteca. Doncs, precisament, no? El plurilingüisme també té que a mi m'obre el ventall de possibilitats que es generen dins de la biblioteca per donar resposta als interessos i necessitats de tothom. No? Aquesta vessant important de la biblioteca oberta a tota la comunitat. I com ja bé he dit a Quema Boca, anem a principi, que ens fa el principi de comunitat. Per explicar exemples pràctics i molt entrenadors de quines maneres traduir aquest principi de comunitat a la biblioteca escolar. Seguim viatjant, ens movem fins a Jesús, un municipi de Tortosa, a una biblioteca escolar que s'està repensant en clau maker de la mà de tota la comunitat educativa, però molt especialment
de la mà de l'alumnat de tota l'escola, que a més és l'única, així a destacar dels 15 centres, és l'única que és Institut Escola i també hi jugueu a favor de les... en Pedro ens explicarà una mica més... No sóc la Mònica, canvi d'última hora, disculpeu. M'heu enganxat perquè aquí era la Mònica, la cap d'estudi, i de cop he vist que la Mònica de la setmana passada s'ha convertit en Pedro. Sí, aquí estem. Així que Mònica o Pedro, hem estat sempre plegats. Preparats. Sí. De quines maneres veu a terme aquesta vessant comunitària i tots els altres principis de la biblioteca? Explica'ns una mica. Sí, Sandra, gràcies. Bueno, no sóc Mònica, òbviament, però vull agrair a Mònica que ho hem preparat junts, no? I amb l'equip impulsor i parlo en nom de tots. I el principi de comunitat, jo suposo que tots i tots estarem d'acord que en un centre educatiu el vincle amb el centre, no? I sentir-se seu l'espai i, no? I tota l'escola, institut, és clau. I en la biblioteca també. I la palanca, i de passo també pues, aprofitem per agrair, no? El que ha suposat Bibliotec, ens ha fet refermar propostes que ja tenien aquesta perspectiva una mica no de la biblioteca com un espai de convivència, de col·laboració, de participació amb tota la comunitat educativa i hem continuat apostant per coses com la biblioteca oberta en les tardes per a fer préstec, la biblioteca oberta en l'hora de l'esbarjo, també la participació amb les famílies fent contacontes mensualment en funció de temàtiques no, que se donaven durant el curs. I això, pues, bueno, no? este compromís per apostar per la biblioteca amb Bibliotec ha continuat avant. Però el que volem compartir i de lo que estem realment en este principi de comunitat és com hem fet tot el procés de redissenyar la nostra biblioteca. Nosaltres tenim un consell d'alumnat que és pues, molt internivell perquè estan des de tercer de primària fins a quart d'ESO, que també alhora és molt, molt enriquidor. I també tenim bibliovoluntaris, que abans la Maria també els ha nombrat. No? Tenim com un grup d'alumnes molt interessats en fer coses en la biblioteca. Els vam ajuntar a tots i vam aprofitar el que ens havíem explicat de les biblioteques gallegues i vam ensenyar-los amb tota la informació que de la biblioteca ens havíeu fet arribar. I ja ho dia en el vídeo, ens va sorprendre que els alumnes ja diuen, ostres, pues, ràdio, vídeo, fem coses tecnològiques. I estaven com, no, més avançats que nosaltres en esta mirada flexible i oberta que ho vam compartir amb altres quan vau vindre a fer la visita. I a partir d'ahí se van a fer grups internivells i van fer la seva proposta, van posar un plànol de com s'imaginaven la biblioteca, van presentar tot el bibliotec i amb totes aquestes aportacions pues, vam dissenyar el definitiu a partir dels elements comuns i ho vam presentar i tothom, els alumnes han estat d'acord i ha sigut una experiència molt enriquidora. Hem integrat el croma, hem integrat la ràdio, hem integrat l'equip de robòtica i hem trobat que la biblioteca és el lloc ideal per a fer activitats com l'apadrinament digital, que és una activitat pues, que genera un clima molt positiu al centre de convivència i ara, pues, bueno, ara ja tenim el lloc, no? Ara és aquí, en la biblioteca, i això ho hem d'agrair al projecte. I per últim, volia destacar que aquesta mirada no només l'hem tancat al centre educatiu, sinó que hem fet sinergies més enllà del centre i els alumnes han fet el seu projecte, han anat a la biblioteca municipal, han fet les seves propostes i ja estan dinamitzant i preparant activitats al poble i pensem que aquest és el camí del que hem de seguir, no? La sinergia, entitat municipal, que no és ajuntament, allà a Jesús, centre, vale? I la biblioteca municipal. Clar, no? Que anem tots junts i de nou moltes gràcies a l'equip Bibliotec per l'oportunitat. Moltes gràcies. Sí, a més, val a dir, que no sé si ho puc dir o no, però dins d'aquesta participació de l'alumnat en aquest redisseny de la biblioteca, no només fa propostes de m'agradaria una gespa, el sofà, les hamaques, aquestes propostes que han començat a incorporar, també, gràcies a tenir els més grans a la mateixa escola, formen part de mà d'obra d'aquest canvi. S'impliquen abans de marxar a l'escola, pintar prestatgeries,
a tallar mobles. Estem en ello. Tenim un equip molt motivat per a pintar les estanteries. Sí, sí. Farem algun projecte lligat a visual i plàstica, que al final tot és sinergia a la Bíblia. Bueno, i precisament, no, parlar d'aquest recurs, d'aquesta necessitat d'elements claus, precisament, per fer possible totes aquestes pràctiques estan parlant, que només són exemples d'algunes de les moltes que duen a terme, ens remet a precisament les tres dimensions del model bibliotec. No? Estem parlant de comptar amb uns recursos d'espai, de temps, d'equip. Per explicar-nos una mica en detall, fet fins ara, volem pràctic per quedar-nos aquestes pràctics, aquestes tres opcions del model de BTEC, seguim viatjant, encara no hem passat pel nord, ens n'anem fins a Girona. Una biblioteca que s'ha repensat i ha fet força empenta de la importància d'aquestes dimensions per tornar-se com a motor d'aprenentatge en el centre i ha arribat a conquerir aules que estaven en desús per integrar aquesta part més d'espai multimèdia, de robòtica i vincular-la a la biblioteca escolar, obrint i generant noves oportunitats d'aprenentatge per tot l'alumnat. Tenim el plaer de comptar amb la Pepi Muñoz, tutora de cinquè també, sisè, ui, i secretària de l'escola. Estan cinquens al final... i secretària de l'escola, per explicar-nos una mica més d'una manera pràctica com s'han hagut d'organitzar, com li han hagut de donar cabuda la importància d'aquestes tres dimensions per fer possible tots aquests canvis, tota aquesta transformació inicial a la biblioteca. Gràcies. Vaig pensar que era la part que em costava més difícil. Després d'avui sentir a la Maria Posa, penso que encara em costa més. D'entrar a la nostra biblioteca, el primer que diem és transformar gràcies sobretot a l'equip, als cinc mestres que ens posem al capdavant i tirem la iniciativa i les ganes de dur-la a terme, implicant-nos en el projecte de biblioteca, que no és fàcil, per això ho dèiem. Amb la Maria hem parlat i el primer que ha sortit és que és important i el primer que hem dit és l'equip. L'equip és important, l'equip necessitarà sobretot molt de suport per part de l'equip directiu. L'equip directiu ha de ser-hi per donar els espais de trobada i ha de ser-hi no només pels horaris, pels temps, per ser eficients i poder dur a terme. Facilitar espais, una mica el que dèiem, no? Nosaltres tenim una petita biblioteca que remodelar, com va venir la pandèmia, va quedar tirada, teníem un símbol pobreta en construcció i gràcies a diversos projectes i finalment el de biblioteca hem pogut tenir la biblioteca, diguem, més de comèdies, de lectura o més de fons documental, i hem pogut habilitar un altre espai per inquibir la ràdio. Hi ha la ràdio i ara hi ha la robòtica i volem intentar que aquest espai acabi sent també totalment de biblioteca, podríem dir, no? Com a una mica les dimensions que em dius, molt difícil, molt, perquè després d'escoltar-te necessitem més temps. Els docents que són aquí sou companys i suposo que el temps que destinem a la coordinadora de la biblioteca, m'encanta que estigueu junts, ho he de dir, Joan Cuevas, he de fer referència a tu també. Parleu més, parleu perquè sé que un extrem és posar una persona encarregada de la biblioteca, però jo llançaria a l'aire el dir, no ho sé, més temps necessitem. Jo sí que diré les hores, no? A la nostra escola, la coordinadora de biblioteca té una hora setmanal, no dona. La resta de la comissió ens trobem una horeta també a la setmana, però tampoc dona. Perquè el que diem, si volem que la biblioteca sigui un centre de recursos, no? Que seria una mica l'important, necessitem més hores per organitzar-ho tot. Més hores per trobar-les. Per què faig aquest llançament? Que això no havíem parlat. En principi pensava dir el temps, dir amb els horaris, no? Amb les dimensions, no?
és important, però és molt important també que tinguem el Departament d'Educació donant suport a aquestes biblioteques escolars, ja que pensem que és un motor de l'escola molt, molt important. I res, i agrair. No sé si em deixo d'algú, Sara, Sandra. Bé, doncs moltes gràcies. Sí que és cert que el temps és algú a seguir invertint, els espais, els recursos, però sobretot aquesta dedicació que estem fent. Hem vist una transformació sistemàtica en... Perdó. El que ens agradaria és, no, ja que heu explicat també què és el... les pràctics, aquest model significa posar entre la de tots els infants i joves. I per això, què millor que expliqui en primera persona els protagonistes per qui tots aquests equips, amb tot aquest temps, amb tots aquests esforços, amb tota aquesta dedicació, esteu posant, generant aquestes oportunitats d'una manera intencionada. I què millor que poder escoltar de primera mà els protagonistes i que ens expliquin les seves vivències respectives en començar a experimentar aquestes noves oportunitats que han arribat de aquest projecte Bibliotec. Per tant, un aplaudiment molt fort a aquests centres que ens han explicat. Bueno, mentre es pugen els nens, sabeu que anem una miqueta tard, ho heu vist? Una miqueta re, anirem recuperant, ja hem reagendat, val? Vull dir que no us preocupeu, vinga. Doncs aquí els tenim, els nostres protagonistes. Anem a... ja hem conegut... I han conegut algunes de les experiències que han anat passant a les seves biblioteques, però ara, ràpidament, perquè anem una mica escurats de temps, just a la millor part. Doncs ara anem a escoltar els protagonistes d'aquesta història, les seves vivències de primera mà. Començarem a l'Escola Àgora, a Barcelona. I l'Ariana Piñeiro Bermejo, de segon, i el seu germà, en Joaquín Piñeiro Bermejo, de cinquè, ens explicaran una mica com ha estat ara de la mà de la Judit García, la cap d'estudis de l'escola, ens expliqueu una miqueta. Doncs, Ariadna, comencem amb tu. Ja saps que et preguntaré com et sents quan vas a l'escola, perquè ells fan una horeta setmanal de biblioteca. Llavors, això. Bé, tranquil·la, com a casa. I què vol dir que et sents com a casa? Que... doncs que hi ha coixins, sofàs, cadires... Et sents molt còmoda, no? Sí. I a tu, Ariadna, quins tipus de llibres t'agraden de la nostra biblioteca? Els de l'espai, la natura i els animals. Amb lletra, sense lletra? Amb lletres. Molt bé. Doncs, moltes gràcies. Al Quim li volia preguntar què és el que més t'agrada fer a la biblioteca. A mi el que més m'agrada fer a la biblioteca és llegir. I la segona cosa és estar amb els ordinadors de la biblioteca per fer projectes amb els meus amics i passar-m'ho bé. I a més de fer ordinadors, feu alguna altra activitat amb aquestes eines? Sí, fem com històries narrades amb aplicacions de la tablet, que una és Tuntàstic i l'altra és Muppets. I m'agrada perquè al final acaben molt xules i divertides. El que us volia preguntar als dos, sé que us agrada molt anar a la biblioteca, però voldríeu fer algun suggeriment o alguna proposta de millora per tenir-la en compte? Jo posaria un altre sofà perquè el que tenim
es fa petit i hi ha molta gent que vol estar allà i jo crec que si posem un altre, doncs es pot hi ha més gent més tranquil als sofàs. Tu, Ariadna, tens alguna proposta de millora? No, està bé, però també podríem comprar més llibres de l'espai, que hi ha molt pocs. Doncs gràcies, ho tindrem en compte. O sigui... Doncs continuem a Barcelona. No sé si funciona això o no. Di algo y comprobarlo así. És igual. Continuem a Barcelona. Continuem a l'escola Brasil, que abans hem vingut i ens ha explicat una miqueta aquestes noves oportunitats, noves activitats que estan generant a la biblioteca escolar. Comptem amb l'Emma Saez Vázquez de segon i ens segueix acompanyant la Merche, la seva tutora, per explicar-nos una miqueta més que, bueno, com estàs visquent això que està passant a la biblioteca. Ara algú més confiança, la Merche, t'ho pregunta a veure que li responguis la veritat. Sí, és que a més està una mica nervioseta. Emma? Sí, estic nerviosa. Estàs nervioseta. Bueno, jo també, així ja som dos. Sí, som els dos. Mira, et volia preguntar jo, primer de tot, de les coses que hem fet a la biblioteca, quines són les que més t'agraden? Primer, m'agrada el table, quan fem los tables, perquè me diverto molt. Et diverteixes molt? Sí. I quina cosa més? M'agrada que quan passen dies de Sant Jordi, hacen com punts de llibre de Sant Jordi del drac. Val. Tu m'estàs parlant de la manualitat aquella que es va fer per Sant Jordi, que es podia, tothom qui entrava a la biblioteca podia fer un punt de llibre aquell, no? Molt bé. I alguna cosa més que t'agrada? Nada més. Ja està. Bueno, la conta contes i agafo un conte. Ah, mira, quan fan un conte contes i també quan agafes tu un conte. I què fas quan agafes un conte? Pues, quan agafo un conte, me lo traigo a casa i lo llegeixo. Tu sola? Con la meva mare. Molt bé, o sigui que llegiu plegades. Sí, les dues. Perfecte. Doncs mira, jo crec que tenim aquí... Una foto. Una foto d'alguna cosa que has fet tu a l'escola. Ens podries explicar què és el que vas fer aquí en aquesta activitat? Mira, en aquesta activitat hem fet los tables, i un recorrit de Sant Jordi. I vas gravar la veu al tailbot? Sí, i ballar. I va ballar. I no se le tienen poner muchos bailes, porque si no... I què vas dir tu quan vas gravar? Sant Jordi és valent. Perquè et va tocar anar fins al Sant Jordi. Sí. Molt bé. Molt bé. A veure si ens surt una altra foto. Mira, aquesta ha estat del grup de segon aquí. I estàveu tots també a la biblioteca. Què fèieu aquí? Sí, mira, aquí està l'Emma. Sí, senyora. I què fèieu aquí? Aquí havia una conta contes que era una iaia que nos estava explicant un conte d'una princesa d'algú de la sal. Què és el que més et va agradar del conte contes? Que el papa s'equivocava perquè la filla li deia: papa, t'estimo més que la sal. Sí, senyor. I el coneixies, aquest conte? No. I t'agrada que t'expliquin contes nous així a la biblioteca? Sí, molt. Molt bé.
No sé si tenim un altre. De... Tenim més escurats de temps. Llavors, no, no teníem altra foto. Estaven totes aquí. Doncs, ara aquesta altra foto ens porta una altra escola. Una digues. Última pregunta que sí que li volia fer a l'Emma, que és com et sents quan estàs a la biblioteca? Normalment, quan vaig a la biblioteca, me sento com molt... com que no és com les classes. M'agrada perquè, bueno, me'n sento bé perquè fa molt de silenci i no hi ha ningú conflicte i no hi ha xivarri. Molt bé. Per això me sento bé. Moltes gràcies, Emma. Hola Blanca, què tal, bé? Molt bé. Sí? Doncs mireu, en aquesta imatge, és una imatge del Masi Notícies, a l'escola cada divendres després del pati fem el Masi Notícies, que és un programa de ràdio, podríem dir, on tot l'alumnat de l'escola ens trobem al cel obert i l'alumnat de quart, que en aquest cas la Blanca és una alumna de quart, locuten les notícies que passen tant a Vilafranca com a l'escola. Arran del projecte Bibliotec hem transformat aquest Masi Notícies, no? I en què l'hem transformat, Blanca? Podries explicar-ho? En Telenotícies. I com ho fem, això d'altre notícies? Posem un croma, unes taules i unes cadires i amb un grup de 4 a 6 persones comencem a dir les notícies, tant de l'escola com de Vilafranca. I Blanca, una pregunta. A tu aquesta activitat, què creus que t'ha aportat personalment? És a dir, en quines coses creus que t'ha ajudat o què és el que t'ha après? Jo he après a no passar tanta vergonya davant d'una càmera. Molt bé. La següent activitat que us volíem explicar, si podeu presentar aquí, és des de la Comissió de Biblioteca publiquem diferents guies de lectura. Una és per Nadal, una altra per Sant Jordi i una altra a final de curs. Des de ja fa uns quants anys, l'alumnat de quart ens ajuden en aquesta guia de lectura de Sant Jordi. Blanca, ens podries explicar com vau ajudar a la Comissió de Biblioteca amb aquesta guia? Primer vam fer uns grups i cada persona del grup tenia que agafar un paper amb un llibre, vale? Que explicava un llibre. Llavors, després tenim que agafar el llibre i presentar-lo i recomanar-lo als nens i nenes de l'escola. Per tant, què va anar? Per totes les classes? Sí. Des de I3 fins a 6è, a recomanar els llibres, no? Sí. I en quins altres moments recomaneu llibres a l'escola? Podries explicar-los una miqueta? Primer, recomanem llibres a la biblioteca, perquè tenim una petita capsa on tenim uns fulls que posa qui ho recomana, per què i el títol del llibre. També tenim a l'agenda de l'escola unes pàgines dedicades a unes fitxetes de lectura, iguals a les de la biblioteca. I també recomanem llibres al Masi Notícies. Perfecte, Blanca. I jo una última pregunta que et volia fer. A nosaltres, a l'escola, sempre bueno, el que ens agrada molt, molt dir, no, és que per nosaltres la biblioteca és el cor de l'escola. No? Llavors, jo, Blanca, et volia preguntar, tu com a alumna, creus realment que per l'escola Masi Parera la biblioteca és el cor de l'escola? Sí. I per què? Els hi podries explicar per què? Perquè, clar, dius que sí, però aviam... Per quins motius creus que tu és la biblioteca, aquest cor? Perquè és un lloc que ens agrada molt anar-hi i també és un lloc molt tranquil per llegir i aprendre nous coneixements. Molt bé, Blanca. Doncs moltes gràcies.
Bueno, voy empezando. Voy empezando a contar el cuento porque creo que tengo muy poco tiempo y tenía bastantes cosas que decir, pero como nos vamos a ver por ahí adelante, pues seguiremos después. Este cuento empezó hace 20 años, en el año 2005. En ese momento se llamó una persona, Cristina Novoa, que es, ya que estamos en el lugar de la arquitectura, es la arquitecta de todo el proyecto de las Bibliotecas Escolares de Galicia y que hace 2 años pasó a una fase jubilosa de su vida, que está disfrutando mucho. Y nos quedamos los demás ahí. El primer año estuvo ya sola, en el 2005. Este año, 23, la asesoría de biblioteca, perdón, el 23, en septiembre del 23, la asesoría cumplió 20 años y en septiembre del 24, el programa del Plan B cumplirá 20 años, lo cual es un éxito porque es un programa que ha avanzado, ha sido sostenido en el tiempo por diferentes administraciones educativas, por diferentes colores políticos. Y bueno, yo formo parte de un equipo de 8 personas, 4 personas que están en servicios centrales en Santiago y 4 que estamos, una en cada una de las provincias, para hacer el acompañamiento a los centros. Bueno, voy a empezar aunque no lo veáis, luego lo paso rápido, ¿vale? En estos 20 años se han hecho unos planes, que es el Plan LIA, Lectura, Información y Aprendizaje. Vamos por el tercero, que caduca en el 2025, o sea que ya vamos un poco atropelladas. Y son, digamos, el paraguas de todos los proyectos que tienen las Bibliotecas Escolares de Galicia. Después, si puedo poner la presentación, os enseñaré los 7 puntos estelares en los que estamos ahora mismo. Cada año que se acaba uno de estos planes, se hace una evaluación de ellos. La cultura de la evaluación es muy importante para las bibliotecas escolares, no solo la que hagan las propias bibliotecas, sino la que se hace desde la asesoría. Y todo eso lo tenéis en nuestra página web, con poner Plan LIA 21-25 encontraréis el informe completo y encontraréis todo lo que se refiere a las evaluaciones anteriores. Y ahí también veréis lo que ha sido la evolución. De empezar por un poco tirar lo que eran las viejas bibliotecas escolares de Galicia, esos almacenes de libros, esos lugares, como diría nuestro consejero de castigo, que nosotros siempre nos reímos y le reñimos porque siempre está con la misma matraca, pero realmente era así, yo lo viví en mis inicios como coordinadora de la biblioteca escolar. Y un poco avanzar en asentar a la biblioteca como el espacio de la lectura, el espacio del encuentro y avanzando en el tiempo como el espacio de la alfabetización informacional. ¿Por qué la biblioteca? Creo que todas y todos los que estáis aquí lo tenéis claro, porque es la que llega a todo el alumnado del centro, independientemente del tutor o la tutora que tenga, de lo que le interese más o menos el tema. En nuestras bibliotecas se organizan sesiones de alfabetización informacional para todos los cursos y todos los niveles educativos. Entonces, es el lugar de democratización de todas esas alfabetizaciones que hoy en día son múltiples dentro de la biblioteca. Esto ha ido avanzando con el tiempo y al abrigo del Plan B, que es el Plan de Mejora de Bibliotecas, que hoy en día son 850 centros de los 1.100 que hay en Galicia, es decir, dentro de unos años, si seguimos así, y esperemos que sí, se completará a todos los centros, llegará la aportación. Es, ya os lo dije antes, un plan que le da a los centros sostén económico para la colección, para el mobiliario, para el equipamiento informático, pero que les hace un acompañamiento y que les obliga a hacer una memoria y del trabajo a la memoria van a recibir X más X menos X o igual X que el año anterior, ¿vale? Es decir, que eso también es como un reto para ellos, es decir, saber que sí que hay un seguimiento y que se pone en valor el trabajo que se hace. Una vez que este plan estuvo medianamente asentado, surgieron otros programas. El siguiente que surgió fue el de Clubs de Lectura, que vamos a tener la jornada el próximo martes, y que hoy en día llega a casi 500 centros educativos. Fue un programa que empezó solo para los institutos, porque se consideró en su momento que había un riesgo de abandono de lectura en la etapa adolescente, sobre todo en el alumnado varón, y es el único programa con el de voluntariado que no está asociado al plan, es decir, que se pueden adscribir los centros, aunque no estén dentro del programa de bibliotecas escolares. Es un programa que ahora mismo tiene clubs de lectura no solo para el alumnado, sino también para profesorado, para familias, para personal no docente, es decir, que en el que está implicado toda la comunidad educativa. Y luego surgió el programa de Biblioteca Creativa, que es un poco la guía que vosotros estáis haciendo aquí, que era introducir los nuevos lenguajes dentro de la biblioteca. En su momento fue una cosa muy polémica. Y yo formé parte de esa polémica porque en la escuela que yo estaba era la primera que metió los robotitos en la biblioteca. Y la cuestión era, ¿qué hace un robotito en una biblioteca? Bueno, pues un robotito es un cacharrito que tiene un lenguaje
estamos en el espacio de los lenguajes de programación y que ayuda a la certificación informacional del alumnado. Pasamos del primer año de los robots a introducir la impresión 3D, a introducir los espacios de croma, de cine, y luego surgió otro programa, que es el programa de radio en la Biblia, que es un programa que, vale, entonces ahora voy a ir a toda zapatilla, ¿o no? Sí, sí. Vale. Bueno. Ahora sí. Bueno, el plan LIA, este es, esto todo lo tenéis en la web, ¿vale? Con poner esto en internet accedéis a todo. Los 7 puntos, el plan B, biblioteca creativa y radio en la Biblia. ¡Uy! Sí, sí. Bueno, el programa anterior, perdón, el de biblioteca creativa, lo que tiene es el primer año se les dota a los centros con dinero para que compren materiales y con dinero para que hagan talleres de formación. El programa de, y los siguientes años son talleres de formación para hacer con el alumnado, ¿vale? Nosotros hacemos un dossier de formadores de diferentes ámbitos, puede ser de robótica, de textiles, de impresión 3D, pero también de tipo artístico. Tenemos un elenco ya de gente que se dedica pues, al collage, a la pintura, a las intervenciones artísticas, que también está dentro del programa. Y el de Radio en la Biblia es un programa que el primer año dota de un presupuesto para comprar el equipamiento de la emisora de radio y una parte para hacer formación para el profesorado. Y todos los años siguientes es un dinero para hacer formación para el alumnado, que implica pues, aprender a usar el equipo, pero también tenemos en nuestra guía de formadores, gente que viene del mundo de la narración oral, que les ayuda a aprender a vocalizar y a expresarse. Muy bien lo que dijo aquí esta niña que dijo lo de perdí la vergüenza. Es un programa que funciona fantásticamente bien con alumnado de necesidades educativas, que van acompañados de sus profesores de audición y lenguaje, y que además, bueno, es alfabetización mediática informacional en estado puro. Este es el último programa que se convocó desde la asesoría Lectura y Familias, que es la implicación de las familias dentro de la biblioteca, ¿vale? Tengo que decir que este programa está funcionando muy bien en las zonas rurales y muy mal en las zonas urbanas. Eso de que vayamos lunes a judo, martes a no sé qué, miércoles a no sé cuánto y jueves a no sé cuánto, te impide no ir a la biblioteca escolar por las tardes. Entonces, bueno, es un problema que es muy difícil de atajar. Y este es el programa de voluntariado, que es el único de los programas que no tiene, en el anterior de Lectura de Familias, el primer año reciben dinero para dotar de material destinado a las familias en un rincón de la biblioteca, que es muy importante tener un rincón también para adultos, para profesorado y para familias, y luego también de talleres, ¿vale? Que se hace. Bibliotecas Escolares Solidarias no tiene presupuesto, y no teniendo presupuesto, más que 10 premios que mañana será la resolución, que se dan a las 10 mejores memorias, y un regalito que se les manda a todos los niños voluntarios que asignan un contrato, es uno de los más exitosos, ¿vale? También aquí se habló de esos programas. Crea cantera de voluntariado, crea ciudadanía activa y comprometida y crea una implicación hacia la biblioteca, pero también hay una parte del programa que se llama leer fuera, que es ir a leer a centros de mayores y a escuelas infantiles. Con lo cual se crea, nosotros hablamos mucho de tejer redes entre las comunidades y esto es muy importante en este programa. Los niños de los institutos, las niñas de los institutos, asignan un contrato, esto es un programa que se hace en colaboración con política social. Firma un contrato de horas que pasa a formar parte de su vida laboral. Vale, y luego todos los programas llevan jornadas de formación, aparte de que los dos primeros años que entran en plan B tienen que hacer obligatoriamente una formación dentro del centro, lo que se llaman planes de formación permanentes del profesorado. Vale, bueno, aquí no sé cómo voy, ¿cuánto me queda? 10 minutos, vale. Bueno, entonces puedo hacer. Otras actuaciones de apoyo. A raíz del programa de Radio en la Biblia, vamos por la sexta convocatoria de un concurso de podcast que se hace con motivo de las letras galegas. Se hace en colaboración con la Radio Galega, ¿vale? Entonces trabajan la figura del autor o autora, este año es Luisa Villalta, homenajeada por las letras galegas, y hacen un vídeo pues, de alguna de las temáticas que tocara esa persona homenajeada. La colaboración con la radio es que, bueno, aparte que reciben un premio económico,
que creo que son 1.000 euros. Luego la Radio Galega los invita a ir allí y el Día de las Letras Galegas emite los podcasts para toda Galicia. Tenemos un concurso de trabajo por proyectos que pretende potenciar el trabajo por proyectos impulsado o apoyado desde la biblioteca escolar, es decir, la alfabetización informacional a través del trabajo del currículum. Se otorga un premio de clubs de lectura al escritor o escritora en lengua galega que más ha sido leído por el alumnado de los clubs de lectura. Y luego tenemos una plataforma de préstamo digital que estaba en un piloto y cuando llegó la pandemia dijimos esto tiene que ser ya para todo el mundo, muy utilizada sobre todo por los clubs de lectura. Maletas y mochilas viaxeiras que se mandan desde la asesoría con selecciones de lecturas que ayudan a conformar una colección con criterio y atendiendo a lo que menos se trabaja. 45 bibliotecas que son centros LIA, es decir, bibliotecas que por su trabajo sostenido, acompañado desde el equipo directivo y desde todo el centro y su excelencia, se les ha dotado de mucho, mucho dinero para transformar sus espacios, sus colecciones. Y luego, el cartel anual, tenemos un cartel anual desde hace 15 años, un lema. Se han tocado todos los palos, lectura, información, ciencia, matemáticas, y este año está dedicado al cómic, ¿vale? Es una biblioteca escolar en viñetas, siempre lo hace un ilustrador o una ilustradora de Galicia, y es un poco el lema que nos acompaña en el trabajo a lo largo del curso. Bien, y luego tengo aquí una batería de espacios, diáfanos, abiertos, esos espacios, los sofás que tanto les gustan, porque yo creo que es que ellos lo dijeron todo, no sé qué yo tengo más que decir aquí, porque es el espacio de encuentro, el espacio de estar a gusto, de estar tranquilo, que lo hablábamos antes. Lo que ocurrió cuando esta fue una de las bibliotecas que primero transformó su espacio, y lo que ocurrió es que empezaron a surgir clones, pero clones tal cual, ¿eh? Y entonces ahí, como decimos en Galicia, tuvimos que hacer una paradiña, esta vez no para hacer la digestión del cocido, sino para hacer la digestión de todo esto y empezar a alertar a los centros, porque tú no puedes copiar la biblioteca de ningún otro centro, porque tu centro es único y singular y tu espacio de biblioteca tiene que atender a tu comunidad educativa y no todos tenemos que tener todo, porque igual no tenemos a nadie que trabaje con el croma en el centro, ¿para qué lo queremos? O que vaya a trabajar en la radio, ¿para qué la queremos? Entonces, tenemos que explotar las habilidades del profesorado, explotar la idiosincrasia de nuestro centro y hacerlo así. Bueno, este veis que es un espacio de los que tienen, bueno, costura, que eso también está ahora muy implementado en las bibliotecas, máquinas de coser, ganchillo, calceta. Hacer ganchillo es hacer matemáticas. Pensemos en eso, que hay unos patrones. Yo recuerdo a mi madre con sus calcetas y sus ganchillos, esas revistas que para mí eran ininteligibles y siguen siendo, ¿eh? Pero bueno, es decir, que eso es una alfabetización también importante. Espacios, este por ejemplo es el Cole de Alhama, que creo que alguien de por aquí estuvo allí, y bueno, es un espacio en que la persona que lleva la biblioteca trabaja mucho la fotografía y el vídeo, y entonces ahí es algo que se explota mucho, ¿vale? Cabinas de radio, porque esto sí que se empezó como con esas fotos que pusisteis vosotros de tener el equipo en una mesa y luego poco a poco se fueron haciendo las cabinas y haciendo lugares, bueno, que permitiesen trabajar mejor. Espacios de creación artística, se recuperaron, aparte de los minerales y los microscopios que decíamos antes, se recuperaron los retroproyectores. Hoy en día en los grandes museos del mundo hay salas para manipular y para crear que trabajan con retroproyectores. Vale, se llegaron los juegos y ahí hubo la segunda polémica del día, porque entonces esto que es una ludoteca, no, porque son juegos educativos, son juegos que van destinados a un aprendizaje, son juegos que nos ayudan a colaborar, a trabajar en equipo. Ahora mismo estamos introduciendo la ficción digital. Ya hace 3 años que, o 4, bueno, que Lucas Ramada nos acompaña en formaciones y ha dado formaciones a centros. Este es un centro de Coruña que llevan ya tiempo trabajando con esto. Se está formando el profesorado para después, tienen un club de ficción digital y lectura, que es como un club de lectura, pero
trabajando la ficción digital, ¿vale? Espacios colaborativos, espacios de aprendizaje, aprendemos juntos y juntas, aprendemos con nuestras familias. Y aunque antes dije que los libritos sí, pero más otras cosas, no quiere decir que los libritos no estén. Esto también es una de las máximas que damos. No podemos tener espacios nuevos sin el fondo librario. Vale, esta es una biblioteca que tiene una cocina, que reciclaron una cocinita y al lado están los libros, pues, de alimentos, de recetas, igual que en el de costura, hay libros que hablan de costura, de patrones, todo esto, ¿vale? Igual que en la parte del robot, pues tenemos libros que nos hablan de robot o que nos hablan de programación. Y esta es una biblioteca espectacular, es una de las últimas bibliotecas LIA y os la traigo no para que se os caiga la baba, que también. Vale. Es una biblioteca que está en Outes, que es una zona del rural cercana a Santiago. En la parte de la derecha hay una cabina de radio y luego hay un estudio también de audiovisuales. Pero yo quiero traer esta biblioteca, primero, la limpieza, lo que os decía antes, ¿vale? Los tonos neutros, tenemos mucho libro que pone mucho color. Pero es que esta biblioteca fue diseñada por el alumnado. A partir de tercero hicieron equipos que se constituyeron como una empresa de diseño, pero una empresa que hicieron sus propios logos, ¿eh? Tenían su nombre, su logo, todo eso. Entonces, diseñaron planos de cómo querían que fuera su biblioteca. Y luego redactaron el porqué de cada una de esas cosas que habían dibujado. De todos esos proyectos que surgieron, se hizo una votación popular y esta es una biblioteca diseñada por el alumnado, que es el gran valor que tiene. Bueno, aparte de que tuvo mucho dinero para hacer todo lo que hicieron. Eso está. Pero bueno, que yo creo que ellos y ellas nos han demostrado aquí que tienen las ideas claras, a veces las tienen más claras que nosotras, y que también hay que escucharlos, y hay que escuchar a toda la comunidad educativa. Y nada más. Me he ajustado. Excepcional, com sempre, Maria Pousa, moltes gràcies per ser tan inspiradora, per acompanyar-nos sempre i esperem, doncs, gaudir sempre del vostre suport i de tenir una locomotora que funciona molt bé i per la teva proximitat. Moltes gràcies, i sempre amb nosaltres. I no fem predinya. No hi ha paradinya possible perquè la Marta Alfonsea emprèn, diguéssim, la nova etapa d'aquesta jornada i parlarem dels models, no?, de biblioteca escolar. Gràcies, Carme i Maria. Siento un poco las prisas, però bueno, crec que ho he explicat bé, no? O sigui, si tenim ocasió, us recomano xafardejar tot el tema de Galícia i si podeu anar allà és espectacular. Vinga, anem, ja estem arribant a la recta final. M'agradaria cridar i que pugessin cap aquí la Maria Gajas, el Carlos Ortiz i la Mar Cervantes. Farem una taula de diàleg que nosaltres hem anomenat taula d'activistes. Ara us ho explico millor, però bueno, un aplaudiment. Molt bé. Mentre pugen, els presento. Carlos Ortiz, el coneixereu de xarxes, és molt actiu, és bibliotecari escolar de professió. Mar Cervantes, directora de l'escola Pompeu Fabra, que és un dels centres bibliotec, Pompeu Fabra de Reus. Tenim aquí un altre Pompeu Fabra. I Maria Gajas, mediadora de literatura infantil i juvenil i també crec que una persona molt coneguda pel món bibliotecari. I aprofito per... Disculpa, diguéssim... Ai, Marta Alfonsi... Ah, ja l'hem tret, vaja, ostres. A la Gisela, perdoneu, en aquesta taula falta una quarta persona, que era una mare d'un AFA que sosté la seva biblioteca o la biblioteca del seu centre, doncs, amb fons de l'associació. No ha pogut venir per problemes personals i aleshores sí que... Una mica pensàvem començar per aquí, no? És a dir, no és un cas únic a Catalunya
doncs això, que totes les hores d'obertura de la biblioteca o el màxim d'hores funcionin a través de voluntariat o de la implicació de l'associació de famílies. I en aquest cas, us pregunto què us sembla aquesta casuística, sobretot a tu, Carlos, perquè una mica explica'ns el teu cas, com t'organitzes laboralment, diguéssim. Sí, ara? Sí. Jo estic a 3 centres públics, contratat per l'AFA. Estic a 16 hores a un institut de secundària, 10 hores a un altre institut de secundària i 6 hores a un centre de primària. D'acord? Jo me'n vaig 2 mesos a l'atur, que són els mesos d'estiu, i bueno, soc graduat superior, o sigui, tinc una carrera universitària i estic cobrant uns 15.000 euros l'any bruts. D'acord? O sigui, és molta precarietat. Podria parlar molt, però una de les coses que passa és que quines són les AFAs que poden contractar bibliotecaris per gestionar les biblioteques i perquè les biblioteques al final donin tots els serveis que ens diuen els documents del Departament d'Educació que ha de donar. Doncs, naturalment, molt poques AFAs, que gairebé totes estan centralitzades a Barcelona i gairebé totes a barris benestants. O sigui, no tenim cap bibliotecari contractat per l'AFA al Raval, no tenim cap bibliotecari contractat per l'AFA Hospitalet, no tenim cap bibliotecari, bueno, d'acord? On estan Sarrià, Sant Gervasi, Gràcia... Això, naturalment, el que provoca, bueno, parlant d'equitat, el que provoca és molta inequitat, d'acord? I molta desigualtat i molta injustícia, perquè precisament necessitaríem aquests bibliotecaris, aquestes hores d'obertura, aquests serveis bibliotecaris que pot donar un bibliotecari durant totes aquestes hores, millorant la docència o l'ensenyament dels docents, millorant l'aprenentatge, tenint impacte, tot l'impacte que ens diu l'evidència científica que hi ha en una escola quan hi ha un bibliotecari contractat, que poden pujar les notes fins al 25%, 26%, pujant totes les competències, es reté l'alumnat, es millora l'autonomia de l'alumnat, bueno, etcètera, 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 d'acord? Doncs només se pot aconseguir en els barris que potser ho necessiten menys. Carlos ja ha contestat una mica per tots, però de fet em semblava interessant aquest tancament que has fet de recollir, no, de que parlàvem d'aquest motor d'equitat. De fet, escoltava la Maria, no, quan feia la seva presentació. Què creieu que... T'ho pregunto a tu, val, Marc? Però bueno, sentiu-vos lliures d'anar parlant, Maria, Carlos, però què creieu que necessitaríem principalment per assimilar-nos a un sistema com el de Galícia? Jo quan... Se'm sent? Sí. Jo quan escoltava la Maria, que a més la meva família és de Galícia i m'he sentit molt connectada amb ella, he pensat, en realitat la Maria no ens està parlant d'una situació, no ens està parlant de Finlàndia o un país molt punter, no, a nivell educatiu. Ens està parlant d'una realitat molt propera a nosaltres. Entre Galícia i Catalunya no hi ha gairebé cap diferència, no? Per què aquest model sí que ha funcionat a Galícia i no ens està funcionant aquí? Perquè al final aquí a Catalunya les biblioteques escolars funcionen, i parlo així de manera molt planera, per un grup de mestres friquis, no, que ens agrada el tema, per AFAs que aposten per això i que hi dediquem esforços, no, i moltes hores a que això tiri endavant, perquè tenim clar que la biblioteca escolar sí que és un espai d'equitat, és un espai on tothom hi té accés, no? Per què no funciona aquí? Doncs el model de Galícia és clar, no? Perquè el sistema ha de creure en això. No només un grup, no? De 15 escoles i altres que hi ha arreu de Catalunya. No només una fundació que ens ha donat la possibilitat, no? Que ens ha aportat a aquestes eines, sinó que és el sistema, i aquí sí que apel·lo al senyor Cuevas, no? Que ha d'entendre que la biblioteca escolar és un espai molt important dins del sistema educatiu, que és un espai que dona equitat perquè hi ha molts nens i nenes que no tenen el mateix accés a la cultura ni a la tecnologia, sí? I que sabem que els estudis avalen, no, que aquest accés a la cultura i a la tecnologia fa que els nens i nenes
siguin capaços de ser molt més competents en aquesta societat que vivim ara i la que vindrà. I, per tant, és el sistema i és des de dalt que ens han de poder donar els recursos i aquest recolzament perquè això passi de ser doncs, una colla de friquis que ens interessa i ens agrada, no? I formi part del nostre sistema educatiu. Bueno. Maria. Ara posem-nos en un futurible, no? Que sembla que ha començat també amb el pilot i amb la intenció. Jo crec que el Joan també ho ha manifestat aquí, que doncs això, tenim recursos, hi ha voluntat, no? Ho hem dit amb els polítics ahir, etcètera, a veure què passa aquest diumenge. Per on començaríem? M'has deixat la pregunta més difícil, eh? Clar, jo tenia la sensació tota l'estona escoltant tot, pensava, ostres, experiències superxules, que bonic tot, que bé que funciona. El cas de Galícia, no? Que és la Finlàndia de les biblioteques escolars, és així, no? I quan fem formació ho diem, i ho diem tal qual, Galícia és la Finlàndia de les biblioteques escolars. I clar, què ha passat allà que no ha passat aquí? Aquí vam tenir el Punedo. I vam tenir hores, i vam tenir recursos, i vam tenir formació. I allò, tot allò. Vam tenir bibliotecaris a les escoles. I es va esfumar, no? Va desaparèixer el finançament. Això és el que ens diferencia de Galícia. Clar, tots hem caigut de cul quan hem vist aquesta última imatge que ens ha posat la Maria, no? I ella ho ha dit, diu, i molts calés, no? Darrere, vull dir, aquí si no hi ha calés, els quatre friquis fem fins on podem, no? Per tant, finançament, i el miro directament perquè finançament, no? I quan va sortir, farem un pla pilot, dius, d'acord, i dius d'acord amb la boca petita perquè tens la sensació que ens estem conformant com sempre amb engrunes, val? I jo sé que la vostra posició és la que és, eh? Però des de la nostra, clar, el sentit general que ho comentàvem abans era, és que no necessitem un pla pilot, perquè anem a pilotar coses que no sabem que funcionaran. Això ja ho sabem, que funcionarà. Hi ha ple d'evidència científica. Tenim Galícia aquí al costat. Necessitem un pla d'emergència, un pla de rescat i un pla per tothom. I és evident que no podem començar tots alhora. Però 50 centres i l'any que ve no sé quants. Jo crec que no em quedaria tranquil avui si no digués que això s'ha de mantenir en el temps. I aquí començo a respondre a la pregunta que em feies. Què necessitem? Que les coses que comencem siguem capaços de consolidar-les en el temps, que això no sigui bueno, la moda d'ara, no? Perquè com que hem tingut uns resultats PISA, que no han sigut cap sorpresa, ja sabíem que sortirien així de bé, doncs ara correm-hi tots, no? I a mi m'agrada dir, bueno, correm-hi tots, super, correm-hi molt. I aprofitem que estem en aquest context de tempesta perfecta, que ens va tot a favor per defensar les biblioteques escolars, però siguem capaços, un cop passada la tempesta, quan vingui la calma i s'acabi la sequera, no? Amb la imatge que ens posaves al principi, de que això no quedi amb els centres que hagin pogut tenir la sort d'entrar-hi i que tornem a estar una altra vegada en aquell... Us recordeu del Punedo? No? Us recordeu d'aquell pla pilot? Si us plau, no, no? Jo crec que això és bàsic, és a dir, mirada de futur. Anem a poc a poc. Anem a poc a poc. Però perquè estem convençuts que volem anar lluny, no? És el tòpic, però de debò que ens ho hem de creure. Jo crec que això seria el bàsic. Quants anys fa que estan a Galícia amb això? És que, clar, 20 anys, no? I no han parat, i han anat millorant, i han anat avaluant, i no s'han rendit, ningú ha tirat la tovallola. Això jo crec que és el punt zero. És a dir, hem de tenir molt clar cap on hem d'anar. Vale. Per recapitular una mica, hem dit que... Tenim model, necessitem visió i compromís, sí, una mica el que dèiem, recursos, formació. Què més? Jo, per mi, és evident que necessitem recursos humans, no? I això és una cosa de primer dia d'administració i direcció d'empreses. Segurament hi ha alguna assignatura que te diuen com muntar una empresa, com muntar un servei, i te diuen necessites dues coses, finançament i personal. Si no tens finançament,
pots tirar de personal, fer-t'ho tu sol, no? Si no tens personal i tens finançament, vale, pots comprar coses, però després com se gestiona, no, tot això? La meva experiència de 15 anys treballant a biblioteques escolars me diu que quan jo tinc hores, poques o moltes, sense finançament se pot fer alguna cosa. Pots estar fent amb el poc fons, poc de qualitat que tinguis, pots estar fent dinamització lectora, pots estar tenint el professorat per que te puguin delegar feina, que millori la seva docència, pots estar fent propostes de renovació pedagògica des de la biblioteca. Naturalment, pots atendre l'alumnat des d'atenció en competència o píndoles de competència informacional, de millorar els treballs de recerca, d'ajudar el professorat amb els projectes. Tot això se pot fer sense finançament, però necessitem els recursos humans. Així que, per mi, és, com han dit per aquí, no? És que, clar, amb 2-4 hores, si tenim centres que tenen 2 blocs de pati, ja amb 4 hores obres 4 dies de la setmana a la biblioteca, no? Perquè després, de què ens serveix tenir aquestes biblioteques si després l'alumnat només pot anar quan un professor s'hi porta una hora? No, no. Aquest és un debat interessant, que és el dels equips, també, no? Per exemple, nosaltres hem, dins del projecte hem proposat equips motor, no? Un dia, escoltant una conferència de la Mònica Baró, no? Deia que la comissió de biblioteca era una mica com de servei, no? En canvi, parlar d'equip motor, d'equip promotor, el que sigui, era. I una miqueta també, en aquest cas m'interessa la teva opinió, Marc, perquè és cert que crec que estem tots d'acord, no? Que és interessant socialitzar, no? aquesta formació, aquest aprenentatge, i és cert que pot anar liderada per persones que tenen una formació més de base, però que la direcció, no, començant, parlem de l'administració, però la direcció dels centres, no, requereix una implicació, si no és complicat tirar endavant això, no, quan parlem de recursos, també de temps. Sí, tirar endavant un projecte de biblioteca necessita hores per la gent que està coordinant aquest projecte. Necessàriament no pot tirar endavant, no es poden tirar endavant activitats, no es poden canviar coses si no hi ha hores. Això passa per potser treure hores d'altres espais, és veritat, però si realment l'equip directiu o el centre entén que la biblioteca és el motor de l'escola, aquestes hores s'han de dedicar. I jo també parlaria d'empoderar la figura del coordinador de la biblioteca, perquè als centres educatius tenim coordinadors més avantics, després TAC, ara d'estratègia digital, no?, en les quals el departament hi ha posat molt d'èmfasi, no? I s'hi han posat molts recursos perquè hem apostat cap aquí, però el coordinador de biblioteca acaba sent, no, aquell que, bueno, doncs li agrada la biblioteca i dedica hores, però realment no se li dona la importància que hauria de tenir si realment volem que la biblioteca sigui aquest motor que estiri el projecte. Donem aquesta importància al coordinador? Jo penso hores. Per donar hores. Sí, a remuneració. Remuneració econòmica. Que no té cap tipus de complement. Un coordinador de biblioteca no té cap tipus de complement. I el de riscos laborals té infinita menys feina, sense menysprear, no? Al final sí que té aquesta remuneració econòmica. Per tant, aquí també estem en nivells diferents, no? Bueno, jo és que el que tinc entès és que és l'única coordinació que no cobra. Correcte. Així que això també reflexa les biblioteques escolars que volen els nostres governants. Uh-huh. Val. No sé com anem de temps, Carme. Val. Faig una última ronda, val? Perquè crec que, no sé si esteu d'acord, però ha sigut interessant i ha sigut realment una taula d'activistes. Us ho agraeixo, però la realitat, de moment, instantània, no serà aquesta. Crec que els missatges estan ben enviats. Què li diem a les escoles que sí, que volen començar a millorar la seva biblioteca, a reimaginar-la? Per on comencen? Què els hi proposaríeu com a ronda final? Jo diria que hauríem de superar el model de biblioteca de silenci, de tranquil·litat, de lectura individual, d'una biblioteca només plena de llibres, i obrir les finestres de la biblioteca, que entri llum, que entri la tecnologia, que entri la ciència, que es facin treballs en equip, que hi hagi soroll, que hi hagi vida a la biblioteca. Jo diria, parleu amb l'AFA a veure com podeu contractar algú perquè vingui a treballar a la biblioteca.
I jo diria que sobre el paper hem de poder organitzar que tot el nostre alumnat passi per les biblioteques, perquè la situació que tenim ara, per els recursos, tenim molt poquetes hores, les destinem sobretot a obrir a l'hora del pati i a l'hora del pati no hi passen tots. I si parlem d'equitat i de funció democratitzadora, nosaltres volem que tot l'alumnat hi vagi i això vol dir temps lectiu de tots els cursos dins de la biblioteca. Molt bé, doncs moltes gràcies. Sap greu que hagi sigut tan curtet, és superinteressant. Moltíssimes gràcies. Jo crec que aquests aplaudiments parlen clar, no? Aquesta reivindicació. Gràcies. Aquestes paraules clares d'en Carlos en primera persona, la Maria i la Mar. Moltíssimes gràcies per parlar clar i per sintetitzar. Donem ara també, si us plau, la paraula a l'Héctor Gardó, que expressarà uns bons desitjos i ho farà així, ben ràpid. Si no moro abans. Bé, doncs, el projecte Biblioteca ha estat realment dels projectes més màgics que hem fet els últims anys. De fet, ha estat un petit miracle fer aquest projecte tan intens en tan poc temps. Un miracle com que només portem 5 minuts d'endarreriment, Carme. No sé com ho hem fet, però ho aconseguirem tot i així ho estem fent en el projecte Biblioteca. A mi em toca donar resposta una miqueta també a una de les preguntes que sobrevola, que és, i ara què, no?, amb el projecte Biblioteca. Alguns m'heu preguntat, altres us ho veig en la mirada, no?, i també és una inquietud que tenim tots, no?, de, i ara què passarà amb tot això que hem fet, en això tan valuós, no? Llavors, intentaré donar una miqueta de resposta a això, però abans voldria també fer una part d'agraïments, no?, que normalment no fem, però crec que en el cas de Biblioteca és especialment rellevant l'element de la col·laboració entre entitats i entre persones que han format part del projecte, vale? I voldria dedicar-li una miqueta de temps. La col·laboració sona superbé, supermaca, tothom la desitja, però després costa, i ho sabem. Col·laboració dins del claustre, col·laboració del centre amb l'entorn, col·laboració entre fundacions, escoles, empreses, sempre és difícil. És un ideal, però costa. Llavors, en el projecte Biblioteca, la veritat, estem molt contents per la part de col·laboració. Hi ha moltíssimes entitats, i ara les anem veient, que hem treballat des d'un propòsit compartit. I això és clau, és a dir, tots teníem clar que veníem a transformar les biblioteques escolars. Hem treballat des de la confiança. 15 escoles ens vau dir que sí a participar al projecte, vau remoure en 15 dies el claustre i el consell escolar i no sabíeu al 100% ni de què anava el projecte perquè no l'havíem fet mai. Per tant, ens veu fer molta confiança. Ens heu fet confiança obrint les vostres biblioteques amb totes les visites de la Sandra. Ens heu fet confiança venint a fer una hackató. És a dir, tot el que us hem proposat, heu dit que sí. I això ja denota molt l'èxit del projecte. I tercer, el compromís amb l'impacte, perquè tu pots tenir un propòsit compartit, pots confiar molt, però si després no passen coses, si després aquestes biblioteques no canvien, doncs no funciona. I estem veient que en un temps rècord, amb el poc temps que heu tingut, en pràcticament 6-7 mesos que heu tingut per executar el projecte, els canvis ja han estat molt efectius. I vaig a fer un ràpid recull de persones clau, no?, que han fet el projecte possible. Per un costat, sempre els diem lo dolent, no?, però crec que l'equip de cultura digital del departament, que ha pogut impulsar la convocatòria, també ha donat l'oportunitat, no?, d'engegar biblioteca, i agraeixo també al Joan que hagi vingut el dia d'avui. No tota la responsabilitat té part, no?, però tota la responsabilitat depèn de biblioteques escolars d'ell. Per tant, també li agraeixo que hagi donat la cara en un repte que no és fàcil, no?, que està a l'agenda, que és complicat i que hem de donar-hi resposta. Després també hi ha moltíssims referents, moltíssims experts que ens han ajudat a la hackató com a mentores, a construir la guia, a dissenyar els actes, a entendre profundament quines eren les necessitats de les biblioteques escolars. Sense els experts, tots aquests referents que hem tingut no haguéssim pogut fer aquest camí. I queda dir també de la
coordinar tant de talent no és senzill. I parlant de talent, doncs fem pujar més talent, perquè en aquest primer premi de biblioteques escolars tan exitós que ens comentava l'Héctor, hem tingut un jurat magnífic, un jurat de primera línia, que com que anem controlant el temps i a mi em toca ser la poli mala, només diré els seus noms, faré pujar, sisplau, a l'escenari i entregarem els premis. Per tant, demano, sisplau, en Lluís Agustí, la Cristina Aliagas, l'Azucena Vázquez, la Núria Reixart i la Montse Iats que ens acompanyin, sisplau. Moltes gràcies. També donem les gràcies, malgrat que avui no els ha sigut possible acompanyar-nos, a la Dolors Mateo, en Joan Portell i a l'Amàlia Ramoneda. Tots ells doncs, han fet una feinada en seleccionar aquestes 148 candidatures que es diu aviat. I doncs, el seu equip, avui tenim aquest orgull de donar els següents premis, perquè si em permeteu, ja no només haurem de peregrinar a Galícia, que ho hem de fer, no només per anar a Santiago ja amb el Camino, no només el Camino de Santiago que acaba coneixent diguéssim, els reptes de la Maria Pousa, sinó que ja tenim una petita biblioruta. De fet, entre els premis que atorgaran el nostre jurat hi ha una biblioruta. Hem fet una biblioruta per als equips guanyadors que puguin conèixer bones experiències a Catalunya a nivell de biblioteca escolar. També sabeu que guanyaran un val de 500 euros per llibres en la llibreria de proximitat que ha triat cada centre i també un val de prèmium del 3C per gaudir, no?, per aquest equip que durant tot el curs heu estat batallant per fer-vos un lloc preferent la biblioteca escolar al vostre centre, doncs també podreu gaudir ara de cultura, diguéssim, d'accés a la cultura de forma fàcil. I no m'extenc més. Espera que aquí hi ha emoció, encara que ens faltin pocs minuts. Em sembla que ens han preparat aquí un espai emocionant. Llueix la teva biblioteca i presenta't els premis. Llueix la teva biblioteca, participa. Llueix la teva biblioteca, participa. Llueix biblioteca, participa. Llueix biblioteca, participa. Llueix la teva biblioteca i participa. Llueix biblioteca, participa. Llueix biblioteca, presenta't els premis. Llueix la biblioteca, participa. Llueix la teva biblioteca i presenta't els premis. Aplaudiment ben fort. I ara sí, ja veieu quantes complicitats. Jo diria que són centenars de còmplices, això no pot quedar aquí. I passem, doncs, al primer premi, un segon, que intentarem donar-li perquè pugui entrar, per anar bé. Moltes gràcies. Si m'ajudeu una miqueta. Exacte, el de qualitat és per en Lluís. Un segon, sisplau. Això de... doncs sí que us ho agrairé, perquè... així serà més fàcil que això d'anar amb cosetes. Sí, seria... i hem d'obrir el sobre. Ho hem de dir de nou. Molt bé. Doncs la Núria Reixart donarà el Premi Actualitat. Endavant. El Premi Actualitat serà per l'Institut Escola Daniel Mangraner, de Jesús. Farem una fotografia. Fem foto de família. Moltes gràcies i felicitats. Perfecte. Molt bé. Una foto ben xula. Molt bé. Moltes gràcies. Molt bé. En Lluís Agustí donarà el Premi Qualitat a... La proposta més valorada del Premi Qualitat és per a... Laboratoris d'inspiració de la Biblioteca de les Aules de l'Escola Frigolet de Porqueres.
El laboratori permet d'activar i despertar l'interès, la curiositat i l'aprenentatge dels infants, tot connectant diferents coneixements a través de la lectura. Moltes felicitats, escola! Que bé, serà la Cristina Liagas l'encarregada de donar el Premi Equitat. La proposta més ben valorada pel Premi Equitat és per als bibliotots de l'Escola Mas i Parera de Vilafranca del Penedès. Perquè amb l'obertura de la biblioteca diàriament, fora de l'horari lectiu fins a les 6 de la tarda i amb la variada programació d'activitats, es fomenta que tot l'alumnat pugui tenir les màximes oportunitats d'aprenentatge tant dins de l'horari lectiu com fora de l'horari lectiu. Moltes gràcies i l'enhorabona. Moltes gràcies. I la Montse Llat serà l'encarregada de repartir el Premi Creativitat. Bé, el Premi Creativitat és per Fent Biblioteca de l'Escola Pompeu Fabra de Mollerussa, perquè fan de la biblioteca un espai estimulant i on tots els alumnes troben la llibertat per abordar els diferents reptes que els suposa l'aprenentatge i la lectura. I el cinquè premi, Actualitat, el repartirà l'Azu Vázquez. Comunitat. Sí. Per fer de la biblioteca un espai de socialització i donar l'oportunitat a tota la comunitat educativa d'aprendre de manera immersiva i col·laborativa, reforçant el sentiment de pertinença, hem valorat que la proposta més ben valorada al Premi de Comunitat és per a Clàssics que fan escola, d'Escola Samuntada de Sabadell. Moltíssimes gràcies a aquest espectacular jurat. No els he presentat, però s'ho mereixien repetidament, però els teniu en les guies, segur que els coneixeu perquè heu fet els deures en escreix i sabeu qui són els referents a nivell de lectura, biblioteques, i ara ja sou tots vosaltres uns grans experts. Us necessitem a tots vosaltres. Jo crec que ha de quedar clar que el relat de biblioteca escolar està molt viu, que és únic, que malgrat que a vegades senten opinions discrepants, tots tenim claríssim que s'ha de revertir aquesta situació, ha quedat molt clara també a la taula anterior, aquesta reivindicació que fa moltíssims anys que es fan des dels col·lectius de mestres, des dels col·lectius de biblioteques, des dels col·lectius de qualsevol biblioferit i persona culturalment activa d'aquest país, i al damunt, no, veure que des de fa 20 anys ben a prop de casa nostra hi ha un model que ens inspira, un model fàcil, si em permeteu, entre cometes, són recursos, però no estem parlant de construir torres Eiffel a cada municipi de Catalunya, sinó de posar ordre, de posar persones com tots vosaltres que us ho creieu. Jo crec que cadascú de vosaltres que aquest curs heu experimentat en bibliotec, no permetreu que el proper curs això es quedi aturat. Per tant,
Comptem amb cadascú de vosaltres per inspirar. Comptem amb l'equip de la Fundació Bofill, que serà imparable, que amb el lema d'equitat, de transformar, diguéssim, l'educació a nivell d'equitat, té clar que la biblioteca escolar és un puntal, ho ha explicat molt bé la Maria Pousa, és l'únic espai, el primer esglaó de qualsevol nen i nena que té per accedir a la cultura, per accedir al món del llibre, per accedir al contingut de forma lliure, oberta, i aquesta llibertat no ens la podem deixar perdre. Esperem doncs, que tots els nostres partits polítics prenguin bona nota de que estem parlant d'una prioritat. M'han encantat les paraules de la Maria, no? És un pla de xoc el que necessitem, me les faig meves també. Moltíssimes gràcies a les dotzenes de persones, jo crec que són les persones que en aquests moments a Catalunya són més expertes en la matèria, en haver col·laborat en aquest projecte pilot que en tan poc temps ha donat tants bons fruits. Moltíssimes gràcies a la Marta, a la Sandra, que han estat picant pedra cada dia per animar-vos, per estar al vostre costat. Encara li queda un recorregut, però jo crec que tots nosaltres ens emplacem a que això no quedi aquí, a que tinguem bones mostres per seguir endavant. I abans de conèixer l'última P, el pica-pica promès a la terrassa magnífica de l'Espai Coderc que ens espera aquí fora, crec que és interessant que ens puguem fer una bona foto de família, així que crido, sisplau, aquí a totes les persones que hem comentat, començant per l'equip bibliotec, per la Marta, la Sandra, l'Héctor, totes les persones de la Fundació Bofill, sisplau, un aplaudiment. Us aneu posant, sisplau. Vinga, molt bé. Molt bé, molt bé. A tot el jurat dels premis aquí a primera fila, si us plau, perquè heu fet una bona pancada. A tota aquesta primera fila, aquesta fila zero dels ponents, del personal de la Fundació Bofill que ha estat recolzant des de tot el pla d'equitat i des de qualsevol projecte. Endavant, si us plau, poseu-vos ben guapos en fila, que el fotògraf ho tingui fàcil. I, evidentment, els representants dels 15 centres que sou aquí, sisplau. Ja no ens queden nens i nenes, jo veig. La Maria Pous al mig, sisplau. Maria. És l'hora de Maria. Correcte. Molt bé. Vinga, posem-ho fàcil. Fem aquesta primera foto, que està més o menys endreçada, si us sembla bé. I vinga. Aquesta fila zero de luxe, en Carlos, la Maria, la Marc, que acabeu de participar, sisplau, endavant, ens farem, pugeu, sisplau, que estàs ben pentinat, no? I ara tots, va, som-hi, jo crec que estem en família i la reivindicació jo crec que és unitària. I tots els centres, sisplau, tots els representants dels 15 centres bibliotec. I Marina i Sofi, sisplau, pugeu també, com a tutores de la formació. Sofi. Marina. Els guanyadors del premi és que deuen estar amb el somriure posat. Que llueixin aquest guardó que ens hem... Sí, sí, sí. Bueno, va, els premiats per aquí, a propet. Els premiats que ensenyin el premi, eh? Jo no sé si vosaltres guanyeu premis cada dia, però això... Ara. Molt bé. Sí, però ara en farem una altra, amb tots, amb tothom. Abans que s'enfonsi, provarem el càlcul d'estructures.
Estupendo. I ara tothom, sisplau. No, no us moveu, tothom. Au, tots aquí, jo crec que hem de fer pinya. Bueno, tothom que vulgui pujar, no obligarem a ningú. Estem fent una prova de resistència. I en qualsevol cas, vinga, va, ara pugen, puja, que pugi qui vulgui, diguem-ne. Els que no tinguin vergonya, cap amunt. Penseu que els qui sortiu a la foto us feu còmplices. I ara diem bibliotec, que és la paraula màgica. Va. Un, dos, tres, bibliotec. Bravo. Molt bé. Pica, pica, l'última P sagrada aquí a la sortida a la terrassa.